Molt bona nit a tots. S'ha complit un any des que el 13 de novembre de 1992 tres xiques que eren de sa casa un divendres per la nit per anar-se'n de festa i no tornaren. El que en un principi se va plantejar com una fugida juvenil, 75 dies després es va tornar tragèdia quan dos colmeners de Real de Montroi trobaren prop de Tous els cossos de Míriam, de Siré i Toni, sense vida i en evidents signes de violència. El succés d'Alcàsser va obrir, sense dubte, un ampli debat en la societat valenciana i espanyola. Independentment dels canvis de costums que tingueren els nostres joves, estaran vostès d'acord amb mi que bona part de la societat espanyola va demanar als polítics i als juristes d'entrada que s'enduriren o que se modificara el Codi Penal en el que se feia relació a les penes per violació. Se va obrir un altre debat. Magistrats i polítics s'enfrontaren verbalment per tractar de delimitar si els presos condemnats per aquests delictes havien d'eixir els caps de setmana de la presó o si s'havia d'aplicar un altre criteri per a deixar-los eixir. Com dia, se va obrir un debat entre els pares i els fills respecte a les eixides nocturnes. I si m'apuren, també jo crec que se va obrir un altre debat respecte als mitjans de comunicació. Hi hagué un abans i un després del tractament de la informació dels successos a partir del cas d'Alcàsser? Què s'ha fet de tots aquests debats? Hem avançat en algo? El temps tot ho ha gelat? En quin punt estem? I com es troba la investigació de la búsqueda del presumpte autor del triple crim, Antoni Anglès? Es proposa, a partir d'aquest moment, fer un programa en el que tractarem de reflexionar al voltant d'aquests temes i estic convençut que en els convidats que es vaig a presentar ara a continuació i en el públic que ens acompanya farem un col·loqui, un debat absolutament productiu. Es presenta ja els convidats d'esta nit. En primer lloc, a la meva esquerra, el senyor José María Mohedano. Molt bona nit. Buenas noches. El senyor Mohedano és diputat en el Congrés, pertany al Partit Socialista del País Valencià i és membre de la Comissió de Justícia e Interior. A la seva esquerra, el senyor Manuel Avilés. Molt bona nit. Buenas noches. El senyor Avilés és gerent del Centre Penitenciari de València. També convidada a esta taula Rosa Castillo, que és psicòloga criminalista. Molt bona nit. Bona nit. Es presenta també el senyor Fernando García. Molt bona nit. Hola, bona nit. Fernando García és pare de Míriam, una de les xiquetes assassinades, i promotor d'una campanya pública per a modificar el Codi Penal e incrementar les penes per delictes sexuals. També convidada a esta taula per a debatre amb nosaltres el tema que es plantejàvem es presenta la senyora Sònia Xirinós. Molt bona nit. Hola, bona nit. Ella és magistrada i fou directora general de Justícia de la Generalitat Valenciana. També convidat a esta taula Víctor Amela. Bona nit. Bona nit. La senyora Amela és periodista i és cap de comunicació del diari La Vanguardia. I per últim es presenta també el senyor José Manuel Alcaina. Molt bona nit. Hola, bona nit, Àngel. Ell és tinent d'alcalde de l'Ajuntament d'Alcàsser i fou, d'alguna manera, el coordinador de l'Ajuntament durant l'abans i el després, diguem, del succés d'Alcàsser. Com es comentava al principi, els proposa un programa de reflexió, de xerrera i, sobretot, diguem, de respecte i d'objectivitat. Tractarem que estos mínims puguem complir-los al llarg del programa. Al principi es plantejava un dels grans debats que es va obrir en aquesta societat i que encara no s'ha tancat. Alcàsser és un sumari obert perquè el presumpte autor material dels crims, Antoni Anglès, continua fugit de la justícia. S'ha escapat de la policia, es va ofegar quan, segons alguns indicis, tractava d'arribar a les costes d'Irlanda, fou Miguel Ricard l'únic detingut, el seu còmplice en tots aquests fets, o encara n'hi ha alguna altra persona? En definitiva, en quin punt es troba la investigació del cas d'Alcàsser un any després? Es proposa a continuació veure l'informe elaborat pels servicis informatius de Canal 9 que ens introduirà en el tema d'una manera directa i després començarem el debat. Si els pareix, anem a veure el vídeo primer. Thank you.
De novembre de 1992. Avui, tots som un any més vells. Tots, menys tres xiquetes d'Alcàsser, a les quals es van furtar els somnis, el futur i la vida, un dia com este, ara fa un any. Míriam, Desiré i Toni eren tres adolescents, tres promeses, tres il·lusions, i es van convertir en tres fotografies fixes en la memòria col·lectiva. Tres imatges congelades del que podem fer els humans quan eixe cervell, que ens ha servit per a tantes coses bones, es torna irracional i incontrolable. Pot ser que el poble valencià haja conegut històries més dures, més tristes i inclús més sanguinàries. I segur que qualsevol dia la bogeria humana ens colpejarà amb un succés més cru. Però serà molt difícil trobar un cas com el de les tres xiquetes d'Alcàsser, on s'ajunta una esperança tan gran amb tan grans dosis d'horror, violència i despropòsits. Ara fa un any,
Però per als que més van patir, és com si el temps s'haguera parat aquell 13 de novembre en què van veure les seues filles per última vegada. Jo no havia perdut mai l'esperança. Jo se m'hi passava per la ment moltes vegades, no?, que poguessin estar mortes, però era una idea que entonces sí que en ràbia m'ho llevava del cap i seguia luchant per trobar-les perquè pensava que bueno, podrien haver caigut en mans d'un loco, no? Però un loco sol no és capaç de matar a tres xiques, no pot fer-se en elles, no és capaç de luchar contra tres xiques fortes, jovens, desesperades en un moment donat, no?, que veuen que van a passar-los algo greu, entonces desesperades elles luchen i riñen perquè tenen que defendre's. Entonces pensava que podien haver caigut en mans d'algun loco, però acompanyant de metgen. Entonces en ese grupo podía haber un loco, pero esos altres no estaven tan locos para consentir, ¿no?, de que es matar a tres chiquetes. Y eso es lo que me mantenía a mí siempre, pues, en la idea de que se les podía haber dado otro compuesto. Y... El pare de Desiré ja estava malalt quan va desaparèixer la seva filla. La tragèdia l'ha portat d'hospital en hospital i en estos moments la seva salut és crítica. Els familiars de Toñi García també estan molt afectats per l'aniversari de la desaparició i han declinat contar la seva experiència amarga davant la càmera. En representació de les tres famílies parla Ferran García, pare de Míriam García Iborra, que ho ha deixat tot i es dedica exclusivament a recollir firmes per tot Espanya per demanar el suport popular perquè es faça més dur el càstig als violadors, sobretot quan s'utilitza tanta crueltat com amb la seva filla. Home, a mi em van llevar part de la meva vida, i la meva dona, i els meus fills, i els meus pares, i els meus germans. Quan tu mata una xiqueta, primer mata una xiqueta, perquè ara poden ficar-se tots, jo, com a pare, puc ficar-me i puc dir que és una experiència que no li la desitja a ningú en el món. Però el dolor que jo he passat, al costat del dolor que passaria ella, del terror que passaria a ella i de l'agonia que passaria a ella, no té res que veure. Entonces, per a mi és molt més greu tot el que passa en elles que el que passa en nosaltres. I quan jo demane justícia per elles, per les víctimes i per les següents víctimes que van haver, perquè segueixen havent, desgraciadament, després d'haver mort elles, ja n'hi ha més d'una dotzena que han mort. I pareix que la societat no li importa. A mi me la passe pràcticament rere una taula, en les festes, de festa en festa, prenent signatures i el poc de rato que dorm, pues, quan passa per la costa del llit m'atrau i m'enganxa, per que siga... Sí, entonces, per mi les nits les passe ja, te dic, rere una taula, replegant en l'apollo popular i rodejar sempre d'elles, rodejar de les xiquetes, en el cartell, allà me paro la taula, fiques cartell i passo el dia en elles. Entonces és igual per mi el dia que la nit, però claro, les famílies pense que quan arriba la nit pues arriben també poc agotats, no?, al llit, pues pensant en elles. Quan una persona creu en algo, creu que el que està fent realment mereix la pena, i per mi mereix la pena això que estic fent més que res en ma vida. Perquè jo alguna vegada he comentat que si fa 20 anys haguera hagut un home que haguera fet el que jo estic fent, potser la meva filla estava així amb mi ara. Clar, i no tenen que estar fent tot el que estem fent ara. Però bueno, desgraciadament m'ha tocat, i bueno, així estic jo. Perquè quizás al millor d'ací 20 anys, pues algú recordi i diga, alguna vegada un home que va fer això, i vosaltres, filles meves, podeu estar tranquil·les perquè el que fa mal un xiquet realment té que pagar-ho i va servir d'exemple. Entonces, si solament s'evita una mort, no sé, tot el que estic fent me sentiré feliç i ho donaré per molt ben emplear tot. Quan acabem això, pues me sentiré feliç, me sentiré a gust i ja començaré a fer el que desitja fer, estar més temps amb el meu fill, la meva dona, els meus amics, i tornar al meu treball, que al fi i al cap és el que m'he donat de menjar.
Ferran García ha replegat ja més de 2,5 milions de firmes. No sols en els seus desplaçaments, sinó les que li envien per correu des de tot Espanya, les associacions i els particulars que s'han afegit a la seva causa. La seva intenció, ja l'ha dita abans, és que cap persona passi pel que van passar ells ara fa un any. L'any passat, a estes hores, centenars de persones rastrejaven la província de València buscant Desiré, Míriam i Toni. Però només dos homes sabien on estaven les tres xiquetes, els seus assassins. Del que va passar la matinada del 14 de novembre de 1992, només es coneix el que va confessar un dels presumptes autors, Miquel Ricart, quan va ser detingut per la policia. Tota una crònica macabra d'horror i bogeria. Diu Miquel Ricart que aquella vesprada se'n va anar ell i el seu amic Antonio Anglès amb el seu cotxe cap a Picassent. Pel camí, enmig del poble, van veure tres xiques, Míriam, Desiree i Toni, que feien autostop perquè volien anar a la discoteca Color. Les van pujar, però quan van arribar a la discoteca, van passar de llarg. Les xiques protestaren i cridaren, però Anglès va traure una pistola i va començar a maltractar-les. El cotxe es va dirigir per Montserrat, Reial de Montroi, Montroi i Catadau, fins a una casa abandonada de la partida de la Romana, en el terme municipal de Tous. Allí, els dos raptors les van sometre a un tracte inhumà, i quan es va fer de dia, Antonio Anglès els va disparar un tir al bescoll a cadascuna. Finalment, cavaren una fossa, les van soterrar i van continuar fent una vida normal, com si cap cosa no haguera ocorregut. Quan l'equip multipolicial que havia investigat la desaparició de les tres xiquetes es va desplaçar fins al lloc on estaven els cadàvers, va fer un descobriment extraordinari. Un paper trencat amb els resultats de les anàlisis de sang d'una persona, Enric Anglès. Eixa mateixa nit, els policies van anar a sa casa, a Catarroja, i el van detindre. En eixe moment, sense donar-se compte que estava allí la policia, va arribar a la casa un dels presumptes autors, Miquel Ricart, que també va ser detingut. Dos dies després, mentre Enrique Anglès quedava en llibertat en demostrar-se que no tenia res a veure amb el crim, es va saber que el presumpte autor material de les morts era el germà major de la família, Antonio Anglès. Però el principal sospitós no estava en la casa ni es va acostar a ella. Anglès havia convençut sa mare perquè demanara un crèdit de 2 milions de pessetes per canviar de casa. I quan va saber que el buscaven, va agafar els diners i se'ls van dur. La policia i la Guàrdia Civil van fer un extraordinari desplegament per localitzar el que ja era l'home més buscat d'Espanya. I a punt va estar de ser detingut, de no haver sigut pel cel del propietari d'una pensió. Abrir un chico joven, aparente de unos 24 o 26 años, me ha pedido habitación, le he dicho correctamente que sí que había, pero carecía de documentación. Me ha dicho que si el permiso de conducir me valía, y yo le he dicho categóricamente que no. Y entonces ha bajado corriendo la escalera, muy nervioso. Y me he entrado ahora que ha venido la policía. L'operació policial no va tindre resultat, però es va conèixer que Anglès havia canviat de pentinat en una perruqueria de l'avinguda de Ferran el Catòlic, acompanyat d'un jove, el Nano, al qual busca ara la policia. Era una persona relativament normal. S'està parlant de que si portava una rapa d'ixes tipus skin i tal, i no tenia una pinta d'ixes. És una persona no massa alta, jove, moño, pues, claret, i portava un moño molt curtet, però no rapat. Estava molt inquiet en aquests moments, pareix ser que eixia i entrava a la perruqueria. No, entrava una vegada a veure si estava parlant amb ell, i després una altra vegada i ja s'havia eixit, el tal Anglès ja havia eixit de la perruqueria. De la perruqueria, Anglès va anar fins a Vilamarxant i es va amagar prop de l'estació antiga.
La cara se la puede ver entre las hojas, no se la puede mover bien, pero yo sé que era él, porque no se ocupaba ni nadie y era él. Porque sí, yo sé que era él. Ya se ha caído la pistola y todo, que la ha visto mi hermano. Fins a este lloc, li va seguir el rastre la Guàrdia Civil. I quan semblava que Anglès estava rodejat, el delinqüent va amenaçar un home amb una pistola i el va obligar a portar-lo fins a Minglanilla, on va furtar un altre vehicle fins a Graja de Iniesta, on també el van veure. Aquí ha habido varias pistas de él, que ya estaba en el bar, que si en el coche hubo comida, que si han encontrado el mono. Des d'este moment, cap persona tornarà a veure Anglès en el territori espanyol. Lisboa, a Portugal. A primeries de març, la policia judicial rep una confidència molt important. Bé, este assumpte va néixer quan es va fer pública una notícia en la televisió en què es donava compte del que havia passat a Espanya. Va ser publicada la fotografia d'un sospitós i jo vaig rebre la informació que algú a la costa de Caparica havien vist des de feia temps un individu amb aquestes característiques. Tot apuntava, encara que no hi havia una total certesa, que es tractava d'aquest individu. La policia lisboeta es va posar en contacte amb l'espanyola via Interpol i va contrastar la descripció. Es tractava, sense cap dubte, d'Antonio Anglès. Queda l'individu, tenim la certesa, perquè la descripció física, pels tatuatges. Nosaltres tenim aquesta descripció molt abans de tindre la descripció per la policia espanyola. Per tant, van confrontar amb la descripció de la policia espanyola tots aquests elements, des dels tatuatges, fins a un quis que tenien al coll, que la policia espanyola va confirmar que era ell i després per la manera de ser, d'estar, etc. São Pedro de Rafaria, a 10 quilòmetres de Lisboa. En un xicotet poble de pescadors, va viure Antonio Anglès vora un mes. El fugitiu havia canviat els 2 milions en dòlars i per això moltes persones el recorden com un individu solitari que portava molts diners. Era un jove més o menys de la meva alçada, un poc més alt. Portava els cabells per així, rossos, i un bigot. Sempre que jo el veia, ell anava així. I amb la barba també. Molt poca barba. Van ser les úniques vegades que els vaig veure. Sí, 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 portava una jaqueta morada amb molts diners per dins, molts diners. Dòlars. Anglès va viure en esta casa, propietat de 2 germans drogoaddictes, Rui i Carlos Joaquim Carvalho González, dels quals es va guanyar la confiança pagant-los les drogues. L'equip de dossiers ha aconseguit un testimoni d'excepció, el de Carlos Joaquim, amb el qual Anglès va tindre una relació més estreta a Lisboa. Antonio, jo treballava... Sóc pescador. Antonio, jo treballava de pescador. I ell dormia davall d'una barca meua que estava arreglant. Tots els dies tornava jo del mar i ell estava dormint allí, davall la barca. Un dia jo estava raspant la barca i ell, en escoltar el soroll, es va sorprendre i em pregunta si m'importava que dormir allí. Jo li vaig dir que no, perquè em vaig pensar que devia estar de vacances. Després, inclús em va ajudar a raspar i pintar la barca, que era amb la que pescava jo. Van passar 2 dies i ell continuava dormint allí. Jo també vi sol, de manera que li vaig comentar si volia vindre a dormir a ma casa durant un parell de dies, perquè ell m'havia dit que només estaria 2 o 3 dies i que després se n'aniria. Ese dia soparem. I ell s'encabotà a pagar-me el sopar i vam acordar que es quedaria a dormir a ma casa aquella nit. S'hi va quedar 3 o 4 nits i va arribar a dir-me que no calia que jo treballara, que ell tenia molts diners i que estava esperant un germà seu. Estava esperant un germà, que la muller d'ell, tant el germà d'ell, la mare d'ell, tenia vendut... Que sa mare havia venut una casa a Espanya i que pensava anar a Mèxic. Que ir pel Mèxic... Não, o homem já... coisas. Ele queria ir para o México.
I eu... El quis que ho acompanyés. Ell volia que jo anara amb ell. Va estar més o menys dos mesos en ma casa. No creia que fos treballar, ell tenia molt diner. Jo sou toxicodependente. Jo sóc toxicòman. I ell em pagava totes les dosis que jo necessitava. I no volia que jo treballara. Em pagava el menjar. M'ho pagava tot. Durant uns tres mesos estiguérem així. Ell m'ho pagava tot, menjàvem en restaurants i no vam tindre mai problemes. Nunca tivemos problemes. Una altura fomos pel Algarve. Hi hagué una època en què vam anar a l'Algarve i va ser quan vaig llegir en el diari ABC que l'estaven buscant. Jo li vaig dir, Rubén, ell m'havia dit que l'havien així i que no era cap nom fals. Rubén, a tu et busquen. Tu ho has matat alguna persona o has robat un banc o alguna cosa. O assaltaste algun banc o una pensança bancària. Ell disse, no, problema. Em va dir, no hi ha cap problema. Eixos diners ha sigut ma mare la que me'ls ha donat. De veres, no passa res. Mira, jo estic esperant el meu germà i quan vindrà es n'anirem els tres al Brasil i d'allí a Mèxic. I del Brasil vamos passar pel Mèxic. Jo fiquei por ali, por aquella. Un dia fomos pel Algarve, ficamos por un dia, a l'Algarve, jo vaig desconfiar d'ell. Li vaig furtar $100 i vaig tornar a casa. Tenia-lo robat $100. Peguei $100, fugi per acá. Ell m'hi controcà. Ell em va trobar i em va demanar que em quedara amb ell, que jo li feia molta falta. Jo vaig acceptar. De manera que anàrem al port. Vaig tornar perquè trobava a faltar la meva filla, que complia anys per aquella època. El tercer dia d'estar allí, em vaig donar compte que ell o havia matat algú o havia atracat un banc. Els dos dies d'haver tornat a casa, la policia judicial portuguesa va vindre a buscar-me i em va acompanyar on estava la policia espanyola. La policia m'acompanyó allà, ja estava allà, la policia espanyola, també. Me trataron bé. Em van tractar bé, em van pagar i tot va anar bé. Ells el que volien era capturar-lo. De manera que els vaig portar a tots els llocs on havia estat amb ell, com l'Algarve. Però no el van veure mai més. I nunca más lo vimos. M'ensenyaren moltes fotografies. Em preguntaren molt si a ell li agradaven les dones, és a dir, si era sexualment actiu o no. Què feia, si es pintava, es tenyia, si es pintava els ulls, si tenia barba, quines cicatrius tenia, els tatuatges... Tatuatges que ell tenia, perquè a gent tenia sempre a tomar banyo a l'inyo i als olivais. Perquè nosaltres anàvem a banyar-nos a una piscina i el vaig veure nu. Tenia una nina xinesa tatuada en un braç i en l'altre un altre tatuatge que no vaig saber bé què era. Del otro lado era un tatuatge i estava molt marcat. Estava molt marcat per grans pigues, es pintava els ulls, els cabells, es canviava la barba, tot podia ser diferent. Anglès cuidava la seva imatge a base de vitamines i xocolata, nedant i donant llargs passejos per la platja. Però no s'oblidava del futur. Estudiava les entrades i eixides dels barcos i pagava persones perquè vigilaren el port. La seva intenció era anar a Mèxic o a qualsevol país sud-americà. Però eixos plans de futur van acabar quan la televisió portuguesa va informar sobre el crim d'Alcàsser. Jo li vaig preguntar si el que hi havia en la televisió era ell, que era molt paregut, però ell em va dir que no, que era el seu germà que pertanyia a ETA o alguna cosa així, però que no era ell. Jo em vaig donar compte que era ell quan vaig veure 30 i tantes fotos seues estant amb la policia judicial. Allí el vaig reconèixer. Era el tal Antonio. La denúncia va posar en marxa la policia de Lisboa. Però quan s'anava a produir la detenció, la extraordinària sort que sempre ha acompanyat este delinqüent no li va fallar. Des de feia un any, la policia portuguesa perseguia un assassí de prostitutes, conegut popularment com l'Estripador. Indirectament, este desconegut assassí va ajudar Anglès a fugir. Antonio Anglès prenia un cafè en este bar de São Pedro de Rafaria i va escoltar uns comentaris que no li agradaren gens.
localidad aquí perto, que es Costa de Caparica. En un café en una localidad así prop de Costa Caparica, había escoltat algú comentar que l'estripador sabia relacionar l'estripador amb l'espanyol i la Costa de Caparica, on ell vivia. Per això, ell es pensava que estàvem parlant d'ell. I això va ser el moment en què ell es va mudar. No per l'acció nostra, ni perquè ens haguera detectat, sinó perquè va sentir que aquests fets que passaven podrien, eventualment, perquè havia així la seva fotografia a la televisió, podrien relacionar-lo amb l'estripador i obligar que la policia anara a investigar i a partir d'ací identificar-lo com a autor de les morts a Espanya. El delinqüent va desaparèixer immediatament de la zona i es va dirigir cap al port. En esta caseta va dormir només una nit, però no va considerar segur el lloc i en va buscar un altre. En este contenidor va passar els últims 3 dies a Lisboa. Quan la policia va descobrir el contenidor, ja era massa tard. Ell és molt expert, és molt intel·ligent. És pensant que quan estava 3 nits en el contenidor, ell canviava freqüentment. En això, nosaltres, amb ajuda d'un portuguès d'ací, aconseguirem localitzar el contenidor on ell dormia i trobarem des de vitamines fins a diversos objectes seus. Varios utensilios que eran de él. Anglès va abordar el mercant City of Plymouth. Estava preparat. I en plena mar, quan el barco estava a prop de Bordeus, a França, es va tirar a l'aigua amb una barca inflable, amb la intenció d'arribar a la costa francesa. Casualment, una avioneta de la policia de costes el va veure i va avisar el barco. En eixos moments, el presumpte assassí de les xiques d'Alcàsser viatjava amb la cèdula marítima i el document d'identitat del seu amic portuguès. I quan els diaris van donar la notícia de l'incident, este va advertir la policia. Va ser en aquest primer intent de fugida quan Antonio Anglès es va ferir greument. Segons ha confirmat a Canal 9, l'inspector de la policia irlandesa, encarregat del cas, que parla per primera volta d'estafer davant les càmeres de televisió, en entrevista concedida a un equip de dossiers desplaçat a Irlanda. No és possible per a una persona soles alçar el bot salvavides, posar-lo en un costat del barco i abaixar-lo a l'aigua. Per això estem segurs que el va ajudar algú en aquesta operació, encara que de moment no sabem qui. Sabem que va patir algunes ferides greus en la cara. Pot ser que es trencara la mandíbula també, però no tenim una certesa absoluta. Això sí, és segur que va patir talls i erosions greus en la cara. La Garda, la policia irlandesa, no va saber fins a 24 hores després de l'arribada del City of Plymouth que Antonio Anglès era el polissó que portava a bord. De tota manera, la nit del 23 de març, una dotació policial s'acostà al moll on acabava d'atracar el barco per detindre'n, però ja no estava allí. Un o dos dels mariners anglesos l'havien ajudat a eixir de la cabina on estava tancat i damunt sembraren pistes falses per despistar la policia. This life jacket is from the City of Plymouth. Este salvavides és el del City of Plymouth. El van trobar en la badia de Dublín el matí següent a l'arribada del barco al port. L'han examinat els nostres especialistes i diuen que el salvavides no ha sigut utilitzat. El tiraren a l'aigua segurament com una estratagema per a fer creure que algú s'havia llançat a l'aigua, però no va ser així. Encara està inflat, com veuen, i jo crec que algú el va tirar a l'aigua amb un propòsit molt determinat. Creiem que algú el va ajudar, però una volta dit això, he d'afegir que no tenim proves que demostren qui va ser aquesta persona. No sé si l'opinió pública espanyola ho sap, però Anglès portava al damunt una quantitat molt considerable de diners i molt bé podia haver fet ús d'aixos diners per a guanyar-se la confiança d'alguns dels mariners. Després de 8 mesos d'investigacions en què s'han comprovat centenars de telefonades i s'han identificat molts turistes espanyols, la policia
està convençuda que Anglès només va estar unes hores en terres irlandeses. El delinqüent va ser vist la nit que arribà el City of Plymouth per un treballador portuari quan caminava pels molls vestit amb un impermeable de color taronja. Eixa ha sigut l'única identificació segura al 100% i, segons Noel Kim, eixa mateixa nit Anglès tornà a embarcar-se en el City of Plymouth, que l'endemà de matí salpà cap a Liverpool, en la veïna Anglaterra. Puc dir-li que la hipòtesi més probable és que eixa mateixa nit tornara al barco quan ja se n'havia anat la policia. Com ja li he dit, no ens informaren que el polissó era Antonio Anglès fins 24 hores després. Així és que va tindre temps de sobre per a tornar al barco i l'endemà anar-se'n a través de Liverpool a qualsevol part del món, inclòs el Brasil. But the British police was waiting for him in Liverpool. Yes, there were. There was a strong contingent of police. Sí, a Liverpool hi havia un fort desplegament policial, amb gossos policia que van buscar intensament per tot arreu i trobaren el lloc on havia estat dormint en la sala de màquines, amb restes de menjar i tot. The documentation that he had stolen in Lisbon, left behind. També trobaren la documentació que va furtar a Lisboa, però probablement va baixar del barco abans que el City of Plymouth atracara. Així les coses, la policia irlandesa descarta completament que Anglès estiga mort i considera com a hipòtesi més segura que des de Liverpool viatjara a qualsevol lloc del món. No obstant això, no es tracta d'un cas tancat per als irlandesos. Fa només uns dies s'investigà la identitat d'un mestre madrileny que va ser denunciat en la localitat de Waterford pel seu paregut físic amb Antonio Anglès. Encara que es causen algunes molèsties, la policia irlandesa creu que tot és poc per aportar Anglès davant la justícia espanyola. És un cas molt trist i extremadament dolorós. I m'agradaria aprofitar aquesta oportunitat per a fer arribar, en nom de la policia irlandesa, el nostre condol a les famílies d'estes tres xiquetes i dir-los que tot el que es podia fer per capturar Antonio Anglès s'ha fet. Nosaltres no hem perdut l'esperança de trobar-lo i esperem que les famílies tampoc, perquè és important que torni a Espanya per ser jutjat i respondre de tots els càrrecs que pesen sobre ell. La policia irlandesa no descarta que algun dia s'assente en el banc dels acusats un home a qui la Interpol té conceptuat com un dels delinqüents més perseguits del món. De moment, el juí contra l'únic detingut fins ara per l'assassinat de les tres xiquetes, Miquel Ricard, encara tardarà uns mesos a celebrar-se i, si no hi ha més retards, la secció segona de l'Audiència de València podrà dictar sentència amb tota seguretat al llarg del 1994. El cas de les xiquetes d'Alcàsser ha obert una autèntica polèmica sobre el tractament jurídic dels violadors, sobretot dels que actuen amb una especial violència. Todos los violadores tienen el rasgo de que son, por ejemplo, que ha habido un antecedente en la familia en ese sentido marginado, donde ha habido, que a lo mejor han abusado de la madre, entonces una ambivalencia entre odio y amor a la mujer, son misógenos, aparentemente son extrovertidos, pero ha habido, en la infancia lo han pasado mal, hay traumas infantiles en todos estos chicos, pueden ser estos de los 12 años o 13 ahora que están juzgando en Londres por el caso de Liverpool. Pero siempre ha habido familias marginadas, tal, ¿entiendes? Y ya bandas, ya han ido por reformatorios, han ido por tal. Y luego, aparentemente, son extrovertidos, pero luego son crueles y realmente peligrosos, ¿entiendes? Y realmente, o sea, no tienen sensación de culpa, o sea, al rato están tranquilamente tomando una Coca-Cola al lado tuyo como si nada, ¿no? Irrecuperables o no, està clar que és la mateixa societat la que converteix els assassins en el que són. La genètica no influye porque sería el cromosoma, el 47, el triple cromosoma, que es X y 2Y, en el hombre es más violento que la mujer normalmente. La estadística está clara en cuanto a cárceles
Y realmente yo pienso que eso influyó muy poquito. Y la parte psiquiátrica en cuanto a los violadores agresivos o ocasionales, o no ocasionales, al final el ocasional termina siendo agresivo o violando más y más. Al final es un peligro para la sociedad. Estar libre, un violador es un peligro porque vuelve otra vez a cometer el mismo crimen, que es violar. Entonces realmente son personas peligrosas socialmente, ¿no? Oui. Tots els integrants d'esta trista història han canviat la seva vida. El pare de Miquel Ricard ha rebut la comprensió del seu poble, Catarroja, que no el fa responsable de la conducta del seu fill. Intentat en educar el meu fill. Quan tenia 18 anys me se n'anà de casa que quan el més el necessitava. Digue-hi pare i me'n vaig. Me'n vaig anar al quartel a veure si podien retindre-lo en casa i me digueren que en complir 18 anys jo no podia fer res, ni que el tocara. Entonces li vaig dir, pues bé, ja que te'n vols anar, agarra la roba i vés-te'n. Ja no he tornat a vindre més per ací. Quan en quan passava per ací, al carrer, en companyia de tota la gentola, i ha caigut 6 o 7 vegades en la fe, que ho poden dir tots és al carrer, i a mi no ha vingut a dir-me, pare està morint-se. Per tant, si ha fet algo que dude que ho vaig a fer, dude que ho vaig a fer. Però si ha fet algo que ho pague també. La mare d'Anglès, la família sencera, també són uns altres actors secundaris dels quals anem sabent més a poc. Todo me dice que mi hijo se ha muerto. Ve que yo... Comprendo que soy madre y a las chicas de la casa también me parecieron, porque a la madre pobre sufre, ¿no? Porque ha pasado eso con sus hijas, pero muy bien, pero yo también soy madre, vea usted, porque es ruin de nacimiento, oiga, es ruin de verdad, ¿eh? Lo que digo, ¿eh? Eli hace así una mirada que le pega, ya tiene bastante. Yo estaba muy mal, peor todavía estaba yo con él aquí, peor, porque él me amenazó. Me dijo para mí que si yo que con él no se metiera, si se metiera con él, que me vendría aquí con una pistola que te caería a ti a todo el mundo. Así me dijo a mí, ¿eh? Y ahí en saca me pegó, ¡pam! ¡Pam! Pero él ha sido muy ruin. No lo comió tiburón, pero si hubiera comido tiburón, bien merecido hubiera sido. Que ha hecho mucho mal. A mí me pegó una paliza un día que me tuve que llevar al hospital. Oye, en el trabajo me trata muy mal. Las mujeres. Me eleva amargurada. Porque dice que yo soy culpada de lo que está pasando con mis hijos y que las chicas de la cárcel, que yo, no, mi hijo se ha hecho eso, yo como una madre, yo si fuera el hijo de esa madre, ¿qué haría yo? ¿Qué culpa tengo yo? Ni una. Me trata muy mal. Dice que soy la madre asesino, desde eso, yo sufro mucho porque me dicen esto, yo no tengo la culpa, la palabra de honor lo doy a usted, que sea, no tengo la culpa de esto, Ferran García, per propia voluntad y también en representación de las otras familias, espera a conseguir más tranquilidad para todos. Pues yo no sé, supongo que se me ocurre que espere que l'any que ve parlem altra vegada i que diguem que hem aconseguit algo molt bo, no? I és per el que estic lluitant, perquè el que la fa és que la pague i que els xiquets puguin estar en el carrer tranquil·lament, que ells són els que tenen dret d'estar en el carrer i no els que atenten contra ells. El nom d'Alcàsser ha donat la volta al món, lligat íntimament al de les tres xiquetes. El poble ha tornat a la normalitat, al quefer diari, a la tranquil·litat, que és la seva característica més destacada. Els veïns, els vells i els joves són com els de qualsevol altre poble, ni més ni menys desconfiats a l'hora de tractar el foraster. Un any ha curat moltes ferides, però no volen oblidar, i possiblement no puguen, perquè d'ací uns mesos una placeta els recordarà la tragèdia que va marcar el poble. Serà la plaça de les xiquetes d'Alcàsser i en ella
estarà el monument dedicat a les víctimes, un homenatge a l'esperança. Pues la idea, en principi, quan ho varen comentar, el primer que s'ocorreix és l'aspecte dramàtic i tràgic del tema, però que després vaig pensar que, en definitiva, era més important donar una idea més d'esperança o reconfortant per als pares que altra cosa, no? I entonces, pues, vaig pensar en fer unes mans que eren representar en les mans de les persones que les volien, de les quals s'escapen uns colomets i entre els colomets, pues, les tres xiquetes. Míriam, Desiree i Toni es convertiran en pedra i veuran com els seus amics i els seus veïns passegen tranquil·lament pel carrer. Els donen una mirada i es recorden de quan estaven vives. És poca cosa per a tres xiques que només aspiraven a fer-se dones i a passejar també tranquil·lament pel carrer, i que s'han convertit en els tres crits més famosos contra la consciència de les persones. L'informe que acabem de veure ens ha ajudat a tots a recordar un succés lamentable, però també ens ha ajudat a centrar-nos en el tema que els proposem esta nit, debatre al voltant de tots els aspectes que aquell cas, terrible cas del succés d'Alcàsser, va obrir dins la societat espanyola i, com no, valenciana. Però també l'informe ens ha ajudat, ens ha posat sobre la pista de noves revelacions policials, encara que sigui en boca de la policia irlandesa, perquè la policia espanyola i la Guàrdia Civil no n'han aportat cap pista, almenys en els últims mesos, respecte al paradero d'Antonio Anglès. Estem davant d'un personatge, d'un individu extraordinàriament intel·ligent, o estem davant d'un delinqüent que té moltíssima sort? La resposta a aquesta pregunta i altres que hi seran ara mateixa, després d'una pausa. Iniciem ara sí el col·loqui amb els convidats a la taula d'esta nit per tractar de donar resposta a totes aquestes preguntes que encara continuen dins d'aquest sumari obert del tema d'Alcàsser. El reportatge que els hem oferit fa uns minuts ens ha posat sobre la taula algunes noves revelacions de la investigació policial, encara que siga en boca de la policia irlandesa, perquè, com comentava al principi, poques coses se'n saben de la investigació que tant la Guàrdia Civil com la policia ha fet així al nostre país. Des de fa temps no se'n sap res d'Antoni Anglès. Jo plantejava al principi del programa si és possible que hagi fugit de la policia espanyola realment, o si, com diu la Guàrdia Civil, encara continua per Espanya, perquè es recorde que este cos encara manté la hipòtesi de que l'última pista fiable que se té d'Antoni Anglès és que se va perdre a Minglanilla i que estan absolutament convençuts de que no ha eixit d'Espanya. Hem convidat a les forces de seguretat per vindre així a formar part de la taula, però han desestimat la invitació, però tenim les dades reveladores de lo que la policia irlandesa ens ha contat. Ells asseguren que Antoni Anglès està viu, que va arribar a Liverpool, que va arribar a les costes d'Irlanda i que després en tornar a Liverpool, i que a partir d'ahí ningú sap on està. Fernando García, vostè, com a persona directament implicada en l'assumpte, coneixia les dades, les informacions que s'han aportat en este informe? Tenia constància vostè de que Anglès pugui haver arribat a Anglaterra? No, bueno, l'últim que sabem, que sé jo, és el mateix que sap tot el poble, que havia arribat a Irlanda, que si s'havia tirat a l'avió, que si l'havia replegat en una barca, que si l'havien tornat al barco. Tot pareixia, tot i la pel·lícula fantàstica, no?, que ara apareix una continuació de lo mateix, d'actors. Jo més que un individu que està en la càrcel, que se dedica a vendre droga durant tant de temps, no?, tota la seva vida, que pren estupefacients, que no pot ser tan intel·ligent, no? Estem pintant-lo com una persona més intel·ligent, i la intel·ligència és una altra cosa. Si ha estat un mes, com estava dient este, allà a Portugal, bueno, hauràs deixat alguna huella alguna vegada en algun puesto. La policia, l'Interpol pot provar, no?, en el barco si ha fet una travessia, que aquest barco feia sempre la travessia cada 15 dies i segueix fent-la des de Lisboa, Bilbao, Dublín.
sempre s'ha omitit Bilbao, no sé per què. Ni aquesta bestia se pot agarrar, se pot identificar aquesta persona. Quina és l'última informació oficial que té vostè de les forces de seguretat? Ninguna. En quin punt se va quedar la informació? Ninguna. Jo les informacions que tinc són les que veig per televisió. Per alguna raó en concret? Perquè en algun moment li han arribat... No, perquè mai informen, no informen mai. Ells tenen aquest costum, tenen informar mai, i són hermètics i, bueno, supon que serà Xina, entonces... Tampoc m'ha preocupat molt ara. No és el tema més important... A mi no és el tema més important perquè... per molt que jo inda que n'hi terme ara, pues... a la meva filla no li puc fer res. No sé, ja arribarà el moment, no? Rosa Castillo, vostè és psicòloga criminalista. Jo plantejava al principi si Antonio Anglès és un individu extraordinàriament intel·ligent o és un delinqüent amb bona sort. Vostè, per lo que es coneix d'ell, encara que no siga molt, perquè la veritat és que sempre que ha estat empresonat ho ha sigut per altres tipus de delictes, que no aquell perquè se li està buscant, vostè, quin perfil faria d'ell? En primer, tinc que dir que jo no conec directament a Antonio Anglès. Mentre no se tinga el detingut o se tinga el presumpte delinqüent davant i se'l puga avaluar directament, no se pot emitir un xui i fer una avaluació. Simplement diré que sí, sembla, per el que coneixem així, pues, externament, que és una persona que sembla prou capaç i intel·ligent per la capacitat que té de, o ha demostrat de planificar i arribar a una meta, en això sí. I per la seva conducta anterior, pues, és una persona que en principi sí que sembla que els demés se semblava intel·ligent, en un tracte agradable, inclús atractiu, capaç de molta alta capacitat de manipular els demés. Entonces, ahí es complís un perfil en alguns factors que coincidixen en la psicopatia. En cuanto al perfil com a violador, pues no, ja no un perfil que fer-lo, ja no s'acosaria fer-lo perquè no, este senyor no jo no conec dades d'ell per a poder fer-lo. Manuel Avilés, les dades que apuntava Rosa Castillo, vostè com a director de la presó més important que hi ha en aquesta comunitat, encara que no ha tractat directament de la persona en la que estem parlant, però sí que té informes d'ell. Realment era un home intel·ligent, lo suficientment intel·ligent com per estar-se burlant de la policia, com presumiblement ho ha estat fent durant tot un any. Como ha dicho, yo no conocí a Antonio Anglés, porque mi llegada a Valencia fue muy posterior a su permiso y a su quebrantamiento. Únicamente conozco de él un estudio exhaustivo de su expediente, de su protocolo de personalidad e incluso de su historia clínica, del historial clínico que obra en el establecimiento penitenciario de Valencia. Del estudio de ese expediente no se puede deducir sino que estábamos, o se trata de un individuo adaptado al medio penitenciario, era un hombre que estaba clasificado en segundo grado, que reunía los requisitos objetivos para poder salir de permiso, que estaba cumpliendo condena por una causa que no tenía ninguna relación con delitos contra la libertad sexual ni nada que se pareciera, y desde el punto de vista psicológico, pues no hablaban de un individuo extraordinario, sino de un hombre con dificultades de empatización, con conducta muy introvertida, no consumidor de drogas, con un bajo nivel de prisionización, no estaba metido de lleno en la subcultura carcelaria, un hombre que con una cierta inmadurez y que se encontraba perfectamente adaptado a la vida de la prisión, con un comportamiento excelente, carecía de faltas en su expediente y con un buen rendimiento en el destino de auxiliar de electricista, que era el destino que allí desempeñaba. Evidentemente, estos datos, unido a que tenía cumplida la cuarta parte de la condena, pues a la administración penitenciaria y al equipo que en su día se pronunció, fueron los que hicieron que se le concediesen dos permisos. Uno, del cual volvió, y el segundo, que fue el que quebrantó. José Manuel Alcaina, pel perfil psicològic que mos feia el senyor Manuel Avilés de l'estada d'Antonio Anglès a la presó, vostè, com a tinent d'alcalde de l'Ajuntament i com a veí d'aquestes persones, quan jo plantege si Antonio Anglès és un home intel·ligent o és un delinqüent amb bona sort, vostè en quina de les dues vessants se queda? Me queda més en la vessant que és un home que encara que no sigui una persona intel·ligent perquè hagi tingut una base cultural adequada,
la intel·ligència no té res a veure amb la cultura. Jo crec que este tipus de personatge és un personatge que aguditza l'enxènit, que està acostumbrat a certes situacions embarassoses un dia darrere d'un altre, perquè subsisteix en un mitjà social que l'implica, que el fa que sigui així, i per tant m'inclino més a pensar que és un xaval que ha crescut en aquest sector, s'ha desenvolupat en ell i que realment ha aguditzat l'enxènit, i em sembla que és una persona viva, una persona totalment integrat dins d'aquest món, que fa que uno tingui que ser de Xina per poder subsistir. Víctor Almera, vostè com a crític de televisió i també com a periodista, m'agradaria saber, en primer lloc, i així anem presentant tots els convidats, vostè creu que les mitjans de comunicació hem fet realment d'Antonio Anglès i ser superdelinqüent, o creu que realment darrere d'ell hi havia tela com per a no magnificar-ho? Bueno, como sugerían antes los compañeros de mesa, sí, bueno, se convirtió en un enemigo público, el enemigo público número uno, pero en tanto que el caso previamente había sido convertido por los medios de comunicación en un caso público, en el caso público número uno, por supuesto, a causa de la fuerza tremenda de la televisión, que desde hacía ya muchas semanas tenía el caso de Alcácer como el primer asunto informativo. Naturalmente, cuando salta a los medios de comunicación y a la televisión un nombre, que es el nombre de Antonio Anglés, inmediatamente se convierte en el personaje público número uno, en el enemigo público número uno. Aquí, en el tratamiento de este enemigo público, hubo momentos en los que yo diría incluso que se bordeó el delito por parte de las televisiones, cuando acudieron en masa al domicilio de Antonio Anglés y sacaron en imagen, en directo incluso prácticamente, los informativos a los hermanos, a la madre, etcétera, con lo que esto podía comportar de riesgo incluso para la integridad física de estos familiares en un momento en que las pasiones habían sido muy azuzadas. Sin embargo, como enemigo público, Antonio Anglés enseguida se esfuma y se desvanece porque desaparece su pista, ¿no? Durante algunos días se novela o se fabula sobre este trayecto rocambolesco, pero luego desaparece ya de las páginas de los diarios y de las televisiones, ¿no? Y empieza la especulación, claro. Sonia Chirinos, Víctor Amela plantejava, diguem, la possible vulneració dels mitjans de comunicació respecte a la intimitat de les persones i també com a efecte multiplicador en la creació de grans personatges, en este cas, com és el delinqüent Antonio Anglés. ¿Corrobora usted la opinión de Víctor Amela o creo que en cara a los mitjans de comunicación anaren més enllà y vulneraren realmente allò de la intimidad de las personas? Bueno, yo creo que hacer ahora un juicio tan rápido como me lo plantea el moderador sería precipitado, ¿no? Por mi propia profesión, que soy magistrada, tendría que oír algo más para emitir ahora un veredicto. Yo creo que ya no se trata ahora de ver si se vulneró alguna norma del Código Penal, sino si se vulneró alguna norma ética, que es quizás más importante porque no está escrita, pero todos más o menos la tenemos asumida. Yo creo que eso no hace falta ni siquiera contestarlo, que está la respuesta un poco en la mente de todos. A mí quizás lo que ahora me preocupa en este preciso instante, cuando se nos pregunta si Antonio Anglés era de una manera u otra, es esto, un poco recrearnos en el personaje, ¿no? Porque estamos convirtiendo, o estamos haciendo entre todos, a un personaje que quizás no se merezca ni siquiera esta pregunta. Ahí hay unos hechos y una persona que está en situación de búsqueda y captura, que hay que encontrarla y que hay que juzgarla. Y más allá de eso, yo no le daría tanta importancia a una persona que no se la merece en absoluto, ¿no? O sea, que yo creo que tenemos que intentar superar ese escalón e ir un poco más allá, ¿no? Enfocarlo de manera trascendente. Des del primer moment en què Antonio Anglés va fugir de les forces de seguretat i des del moment en què se va desvelar la seva implicació en el cas, la societat comença a demanar venjança i seguretat. Dos conceptes que en algun moment jo crec que podrien enfrontar-se. Senyor Mohedano, és possible donar-li satisfacció a la reclamació popular de venjança, venganza, per el fet produït per una persona i no vulnerar, diguem, els drets fonamentals de totes les persones? Com se poden casar aquests dos conceptes? Bueno, yo creo que no se pueden casar, que son conceptos incompatibles. Lo que ocurre es que el grado de emotividad que produjo la intensidad de la comunicación y el tipo de comunicación espectacular que se hizo en aquellos días, pues evidentemente produce unos elementos de compulsión en la opinión pública.
Eso no quiere decir dos cosas. Primero, que el Estado tiene que dar seguridad a los ciudadanos, cada vez más seguridad de todo orden y, desde luego, en esta materia, que es la manera de garantizar su libertad. Y, en segundo lugar, que nos encontramos ante un tipo de delincuente diferente. No me refiero a Antonio Anglés, sino el violador, los violadores. Yo creo, totalmente diferentes de la mayor parte del resto de los delincuentes. No hay ningún rastro normalmente de etiología social, o no, el fenómeno, el origen social de su comportamiento normalmente tiene poca importancia, y nos encontramos ante un tipo de persona, lo que vulgarmente se llama psicópata, pero en realidad es un perverso, una persona amoral que tiene muy pocas posibilidades de reinserción social. Por lo tanto, incluso después de cumplida su condena, podría fácilmente volver a incurrir en el mismo tipo de delincuencia, porque es alguien, digamos, que ha hecho una opción, la opción de elegir por el mal. O sea, este tipo de delincuentes plantean en la sociedad lo mismo que los teólogos de hace dos o tres siglos planteaban en el púlpito, que es el problema del mal. Y desde luego eso es percibido muy directamente por la sociedad, y por lo tanto el tratamiento tanto penitenciario como también la respuesta punitiva que la sociedad y el Estado tienen que dar a este tipo de delincuentes a veces es diferente de otro tipo de delincuentes. En aquel momento el gobierno había remitido al Parlamento el proyecto de Código Penal, ya estaba en debate, y desde luego hay que decir que, aunque las opiniones de los legisladores eran diferentes sobre el tratamiento de este tipo de delitos, este hecho, estas violaciones y estos asesinatos, desde luego influyeron y van a influir sin duda ninguna en la respuesta penal que se dé al delito de violación. Sense dubte, com comentàvem al principi del programa, el cas d'Alcàsser va ser l'espoleta d'una sèrie de debats que encara continuen a la societat espanyola. Però si Sònia Xirinós, en la seva qualitat de magistrada, feia una aposta per no tornar a parlar d'Antonio Anglès, jo el que sí que li pregunto a Rosa Castillo és si hi ha forma, si està d'acord en ella, i dos, si hi ha forma d'autoprotegir-nos o d'identificar aquest tipus de perfils de persones. Estic d'acord amb el plantejament que ha fet Sònia, completament, però bueno, si el violador sí que se poden identificar, hi ha diverses tipologies, però en general hi ha tipus de violacions com el violador que viola perquè intenta reafirmar-se, i en l'acte de la violació troba la seva identitat sexual, és aquell que té una baixa autoestima i que no és agressiu. Hi ha un altre tipus de violador que és el sàdic, que és el tipus de violació més perillosa, i el tipus agressiu. Però més que tipus de violacions, són persones, en quant a tipus de la tipologia o la característica del violador, són persones que tenen algunes carències, que tenen carències segur afectives, un patró inadequat de relació amb la parella, que tenen associat a la seva excitació sexual d'una forma inadequada també. Poden ser que l'objecte de la seva excitació, allò que els excita, siga un xiquet, siga una altra cosa, o una altra persona, vull dir, que no tingui una orientació sexual adequada ni un patró de relacions adequades. Solen ser persones també que tenen una desestructuració. La mare d'Antonio Anglès, així en el vídeo, excusant-se, diguent que ja no havia tingut res a veure en la degeneració del comportament del seu fill, és cert això, o pot haver algun fleco de la infantesa d'aquest home que el fera d'alguna manera desviar-se cap a aquesta forma de comportar-se? Continuant en el que estava dient, no vaig a personalitzar excessivament, vull dir, no vaig a dir si aquesta senyora ha tingut, aquesta persona ha tingut una relació de causa-efecte en el comportament del seu fill, però sí diré que els patrons educatius i les vivències, com haver sigut abusat sexualment o no, haver sigut violat, o uns altres episodis educatius i d'ambient familiar i de mitjans econòmics, educació, si s'ha rebut una educació massa coactiva, inconsistent, en la que no hi ha hagut una supervisió adequada i un seguiment adequat dels fills, això pot influir en que un fill tingui després una conducta asocial i quan sigui major, sigui adult, sigui un delinqüent. Pot influir. El que no estic dient és que sigui determinant en aquest cas que no s'ocupa. Ens quedem en els apunts que ens fan els convidats a la taula. Jo plantejava també al principi del programa que el succés d'Alcàsser va obrir una sèrie de debats, va modificar sobretot els costums dels jovens valencians.
Senyor Alcaina, segur que en Alcàsser, en aquell moment, tots ho sabem, els joves començaren a tindre una sèrie d'hàbits completament diferents, i fins i tot els pares. Mentre se tractava de localitzar el presumpte autor d'estos crims, hi havia pares que acompanyaven els seus fills a la discoteca o anaven a per ells. Vostè creu que és que realment era, se va crear aquesta psicosi i encara es manté o no? Què és el que ha passat, segons vostè, com a representant municipal que coneix ben bé, què és el que passa pel poble i la seva rodalia? Com ha evolucionat el poble durant estos mesos? El poble és normal que després d'un aconteciment d'esta magnitud tan deleznable, pues és normal que en aquest moment les pautes de conducta tant dels xavals, dels propis xavals que s'autolimitaven, com dels pares que lògicament tenien un caldo de cultiu molt recent i que en certa manera els condicionava, era normal que les medides foren més de seguretat, una miqueta més dràstiques. Però bueno, com tot és evolutiu, el fet en si de lo que va ocorrir amb les tres xiquetes, jo crec que en el cas no s'olvidarà mai en la vida. Estic parlant de 3 i 4 generacions, segur. L'únic que ocorreix és que també hi ha que ser realistes i també hi ha que ser pràctics, per dir-ho d'alguna forma, i els hàbits han anat tornant una miqueta a lo que és l'hàbit normal i el que venia solen ser fer. El que és veritat és que al ser tan grave el succés, sempre és lògic que el jove, o en aquest cas la xica, que és, per dir-ho d'alguna forma, la que siga potencialment més indicada per a aquest tipus d'actes, pues, les mesures les han limitat, o sigui, s'han avivat més, per dir-ho d'alguna forma. Però la joventut, avui, pues, bé, tenint els avis que tenia i en la precaució d'haver patit una història lo lamentable que ha sigut. Està convençut vostè que els joves ara es comporten d'una manera distinta, que van sempre un poc curant per la seva seguretat, o creu que el temps ho ha gelat tot i cada un continua fent allò que feia com un ciutadà normal? No, en el cas en concret no crec que els joves tinguin les mateixes pautes de conducta de cara a fer el típic autostop conforme es feia per anar a Picassent o anar en concret a aquesta discoteca. És normal que això no pugui ocorrir, perquè això ja no li ho tenen que manar a uno, això és el propi sentit d'autodefensa el que fa que uno vaig obrint una miqueta més els ulls de lo que és habitual. Però el que és normal també és pensar que el temps anirà, per dir d'alguna forma, baixant la guàrdia en aquest aspecte, i que alguna vegada podem tindre, no en el cas, sinó en qualsevol altre lloc del país, un acte similar per haver caigut en la imprudència, potser de pujar en uns desconeguts a un cotxe. Són les opinions dels convidats a la taula, però també són interessants les opinions de les persones que tenim així al plató i als quals també volem preguntar-los algunes coses. M'agradaria que qualsevol dels joves que esteu així en el plató i que sou d'Alcàsser o dels pobles del voltant, ratificareu o no les paraules que deia el senyor Alcaina. Realment canviaren els hàbits dels joves? Quan anàveu a la discoteca anàveu en una altra actitud? I què és el que ha passat ara? Qui de vosaltres me contesta? Vinga. Hola, bona nit. Pues es veu que la gent encara no, després de tot el que ha passat, quan vas a la discoteca o algo, encara es veu gent jove, encara es veu gent que va fent autostop i tot. Es veu que encara no la gent s'ha espavilat i no sap el que és. I pues això, pues que la gent veu que no s'ha donat compte de lo que significa, i encara veus gent pues que ha fet autostop i tot, i que no se preocupa de les coses que n'hi ha avui en dia. Però tu creus que la gent jove li té por a eixir de nit o no? No. D'alguna manera, diguem que tot s'ha serenat després d'aquella moguda de fa un any, no? Sí, les coses s'han serenat, però encara continua la gent molt, que no es dona compte de lo que fa. Bueno, però normalment, tu creus que hi hauria alguna altra manera per anar per les carreteres, diguem, de l'Horta i arribar a les discoteques que no fora fent autostop? Hi ha algun canvi per part de l'Ajuntament o trobar-ho que hi havia més mitjans per anar a les discoteques o no? Sí, han ficat més mitjans de seguretat, però és això el que t'he dit, que no se fiquen molt en el compte que n'hi ha avui en dia, però sí, han ficat mitjans de seguretat, però les coses continuen més o menys seguint igual. En definitiva, tu creus que la gent jove hauria de curar-se una miqueta més en salut i no eixir tan alegrement per les nits per ell? Sí, prou. Gràcies. I què opinen? Què opinen també els pares, els adults que estan així també en el programa? Que vostès també són veïns d'Alcàsser o són veïns d'altres pobles de l'Horta? En definitiva, el cas d'Alcàsser podria haver ocorregut en qualsevol lloc de la nostra comunitat o del país.
Canviaren les actituds dels pares també? Qui me contesta? Comencem, cantor. Home, jo crec que sí que han canviat. Han canviat un poquet en responsabilitat de la joventut, la veig jo més responsable. El que passa és que els pares no podem estar sempre pendents d'ell per les nits. Estem de quan passava aquest cas d'anar-se'n per les nits a portar a la xiqueta com una filla meva que jo tinc, la porta, la portava i la tornava. Però arriba un momentet que el pare no es pot estar pendent totalment d'això. Entonces, jo veig que la criatura vol eixir. Jo no puc prohibir-li a la meva filla tindre-la en casa o dir-li allà a les 12:30, a la 1 de la nit, estat en casa, o a la 1:30. Quan resulta ser que les discoteques m'emprenen a treballar a partir de les 2 hasta les 5, 6, 7 o 8 del matí. I això continua igual. Podria dir-me el seu nom, per favor? Jo me dic Miquel Raga. Miquel, més que res per adreçar-me a vostè pel seu nom. Miquel, vostè creu que si se retallaren els horaris de les discoteques també seria un, diguem, un element de cautela per als joves o no? Home, jo veig que existe, que diguem sempre, que som europeus. Som europeus en part. En Europa sí que s'han retallat els horaris. Així París que no volguem retallar-los. No sé per què. Que la gent jove se pot divertir. Però hasta una certa limitar l'hora de les discoteques o pubs, crec que se poden limitar. Tindrem temps. I després una pregunta volia fer. Este poble espanyol s'ha preocupat molt en arreplegar moltíssimes firmes. 2,5 milions, crec que m'ha dit Fernando, que tenim arreplegats. Jo voldria fer una pregunta a la taula. I és si aquestes firmes que s'estan arreplegant aprofitaran per alguna cosa, valdran per alguna cosa, o això serà paper ballat? D'això se podem encarregar tot el poble. Pues jo replegue, Miquel, jo replegue la pregunta. Tindrem temps d'anar contestant-la i sí que m'agradaria, com que hi havia una altra paraula demanada d'un pare, saber si realment el que jo plantejava al principi. Simplement ratificar el que ha dit el meu germà, perquè som germans en realitat, però el que no se pot fer, el que és lamentable, és que en un país que se proclama democràtic, que per quatre individus que no tenen la formació ben feta tinguin que restringir-se els altres la forma de llibertat de viure o de divertir-se, simplement això. Gràcies pel seu testimoni. Estem... M'imagino que José María Moyano sí que tindrà alguna cosa de contestar. Sí, pero en relación con el tema de las costumbres, yo creo que hay una cosa que es evidente, y es que esas larguísimas salidas nocturnas, de, sobre todo de la población joven, de la gente joven, pues nos tiene que hacer reflexionar sobre temas que pueden estar más relacionados con su propia responsabilidad, que es el consumo de alcohol, y con las formas de conducción, y a su vez con la responsabilidad de autoridades locales provinciales, pero no en relación, yo estoy de acuerdo con lo que ha dicho el segundo espectador, no en relación con su responsabilidad en estos casos de violación, no tienen por qué restringirse sus derechos, la prevención y la cautela está siempre, es siempre oportuna en cualquier conducta humana, pero evidentemente no podemos trasladar en ningún caso nada de la responsabilidad de los jóvenes en este tema, porque evidentemente además los violadores, que afortunadamente en España los delitos de violación han aumentado, no han aumentado en estos últimos años, pero actúan en cualquier circunstancia, o sea que sí, se puede favorecer o más su actuación, pero ellos actúan, se tomen más precauciones o menos precauciones. Por lo tanto, yo creo que el problema de las costumbres nocturnas de los jóvenes están más relacionadas con otros problemas, que es el alcohol, que es la conducción, etcétera, pero con esto menos, aunque conviene tomar las cautelas suficientes. Y, por supuesto, yo ya he dicho que, aunque el endurecimiento de las penas y, sobre todo, el cumplimiento íntegro de las mismas ya se había producido en el proyecto de Código Penal, el debate que se abrió, digamos, la parte sana del debate que se abrió con estos hechos y con algunos otros coetáneos, pues indudablemente ya tuvo su influencia en la legislatura anterior, en el debate del proyecto de código que quedó truncado con la convocatoria de elecciones, indudablemente lo va a tener también esta. Sí, Sonia Chirineos, vostè durant una llarga temporada fou directora general de justícia de la Generalitat i va d'alguna manera encapçalar el que fou la nova legislació respecte als horaris nocturns. Sí, eso es lo que iba a pedirle la palabra un poco por alusiones, ¿no? Porque no durante un largo tiempo, un año y poco, un año y medio, fui directora general de Justicia e Interior, y en cuanto al segundo título, pues precisamente vigilábamos o velábamos por el tema de los horarios. Y ahí, respecto a lo que ha dicho el padre de familia,
en cuanto a los horarios y la relación o la naturaleza de nuestra europeidad, la verdad es que tengo que decir que yo me encontré desde mi responsabilidad política con que los padres, los que me fueron a ver o a pedir que tratáramos el tema de los horarios, de alguna manera querían dejar a las autoridades administrativas, a la responsabilidad política, un poco la carga de establecer a qué hora debían sus hijos recogerse en casa. En ese sentido, quizás los padres nos ayudaron un poco, ¿no? Por decirlo un poco gráficamente y entre comillas. Nos vimos un poco solos a la hora de enfrentarnos, por ejemplo, con los propietarios de las discotecas que estaban interesados en mantener unos horarios y que a su vez estaban respaldados por los propios jóvenes que no encontraban en su casa una oposición clara al hecho de que salieran tantas horas. Eran los padres los que un poco subrepticiamente nos pedían que cerráramos antes a ver si así conseguían que sus hijos volvieran a casa. En definitiva, yo creo que esto es una responsabilidad de todos. Todos tenemos que pensar si nos conviene, por las razones X, el que se haya estas movidas o estas noches valencianas en las rutas del bacalao, pero yo, un poco también participando de lo que ha dicho José María, no creo que a la producción de unos hechos tan graves como los que aquí nos han reunido se debe responder reprimiéndonos en nuestra libertad. Cada uno debe tener la libertad de o de fijar a su hijo el horario que quiera o su hijo establecer las pautas de conducta que quiera. Pues al fil de lo que comenta la señora Sonia Chirino respecto a la libertad y a la represión o la autorrepresión dels horaris, continuarem parlant en este programa que pretén d'alguna manera fer un repàs de tots aquells debats que es van obrir a la societat valenciana fa ara un any, concretament per causa del succés del Càcer. Parlarem d'aquest tema, dels costums dels joves, dels horaris, de la ruta del bacalao, perquè ha eixit així sobre la taula i valdria la pena parlar, i també d'altres qüestions, ara en seguida, després d'una pausa. Continuem en directe, així a Canal 9, tractant de fer un repàs respecte dels debats que es varen obrir fa un any a la societat valenciana després del tràgic succés d'Alcàsser. Comentàvem abans de la publicitat els costums dels nostres joves. Si la gent jove va canviar els seus hàbits a partir d'aquell moment, si un any després l'aport ha desaparegut o si realment continua havent un debat obert respecte als horaris i si els xavals haurien de retirar-se a casa abans i com d'alguna manera se pot fer casar retall d'horaris i no retall de llibertats personals. Sí que m'agradaria que els convidats de la taula, senyor Alcaina, vostè, com a responsable municipal, participa de l'opinió que hem sentit així d'alguns pares, i també m'imagino com a pare, de que els retalls d'horaris de les eixides nocturnes dels fills serien d'alguna manera una garantia, diguem, de disminució de risc de qualsevol tipus? Com a garantia, en absolut. Jo considero que el retallar l'horari d'una discoteca seria ficar-nos traves nosaltres mateixes. És a dir, estic més per l'opinió del segon interlocutor, que ha dit que, bo, uno no té per què anar plantejant-se i anar renunciant, tal com ha dit també abans José María, a aquestes llibertats que té uno en el fi de no anar caient en perill. El que s'ha de prendre són una sèrie de precaucions que, lògicament, s'ha d'imposar. Però si fem un poquet d'abstracció d'aquest cas en concret i ens remitim als altres que han hagut al voltant dels últims dos anys, que hem estat un poquet més a cau d'orella d'ells, observarem que un violador pot, en un portal d'una finca a les 3 de la vespre, fa el fet. Que a les 9 del matí, una dona que ve de comprar, esperant a l'escala, torna a fer el fet. És a dir, el tema de l'horari, per aquest cas en concret, crec que no té res a veure en absolut. És a dir, se podran produir violacions a les tantes de la nit, se podran produir violacions a les 3 de la vespre i se podran evitar, si se prenen precaucions per part de les pròpies persones que puguen ser afectades, d'anar en una miqueta més de mesures de seguretat. Però crec que en absolut té a veure el tema de l'horari. Sí que m'agradaria també, entre els joves que esteu així en el plató, saber de la vostra opinió respecte al que han dit abans les persones, diguem, més adultes. Vosaltres penseu que si se retallaren els horaris d'eixida per les nits, tindríeu menys riscos per la carretera? Sí. Sí, vols deixar-te i te passen el micro, per favor. Com te diuen, per favor?
Yo opino que no, que el que se acorte el horario de las discotecas no es una solución. Yo pienso que está en la personalidad de la misma juventud el decidir hasta qué hora pues tiene que estar divirtiéndose por ahí, cuándo debe de retirarse. También en los padres, que deben de mentalizar un poco a sus hijos, aconsejándoles. Yo pienso que, no sé, que el horario de cierre de discoteca es lo mismo que, no sé, que porque un canal de televisión está abierto todo el día, toda la noche, esté uno todo el día, toda la noche viéndolo, pues uno debe de saber elegir cuál es su... cuando ya está cansado de divertirse por ahí, volver a casa, etcétera. O sea, yo pienso que no, que el cerrar las discotecas antes no solucionaría en absoluto. Lo que sí que pienso es que deben de ponerse mayores medidas de seguridad en la ruta al Bacalao, por ejemplo, en las rutas de discotecas, mayor vigilancia policial para evitar pues ese tráfico de drogas que hay en la misma y toda la delincuencia que hay en todas estas rutas. Gracias. ¿Alguna opinión de alguna tres jóvenes? Así de la primera fila, por ejemplo, ahora que está ahí Paloma. ¿Vosotros habéis notado en el último año algún cambio de comportamiento de los vuestros pares a partir del caso de Alcácer respecto a los horarios de eixida, de que vos deixaran anar a la discoteca o qualsevol altra nit de diversión? ¿Habéis notado algún cambio? No, cambio no. Lo que pasa es que yo lo del horario no lo veo bien, porque cada uno a la hora que sea sabe las cosas que le pueden poner en peligro y cuáles no. Entonces, da lo mismo que hagas una cosa a una hora de la mañana que a una hora de la tarde. Si te va a poner en peligro, te va a poner igual. ¿Y has tingut algun problema dels teus pares? Si en ningún moment, quan va passar allò, te digueren més espai en qui puges o en qui vas a ballar o no t'ajuntes amb desconeguts? A mi personalmente no, porque yo siempre voy acompañada. Miedo tienen, claro, y yo también, desde que pasó eso, ya no estás igual de tranquila. Pero yo creo que cada uno sabe lo que tiene que hacer. ¿Y creus que entre la gent jove va calar d'una manera seriosa el succés i que un any després encara... pues bueno, està un poc sobrevolant en les ments de tots els xavals, o creus que la cosa ja ha anat apagant-se? Yo creo que todavía dura. Encara continua. Sí. Gràcies per la teva opinió. Senyor Mohedano, jo sempre acudiré a vostè i a Sonia Xirinós per tractar un poc d'enfrontar el tema de les llibertats i de l'autoregulació. Vostè és membre de la Comissió de Justícia i Interior, fou també persona important en la redacció de la Llei de Seguretat Ciutadana. Jo no sé si d'alguna manera, ara que ja fa temps que està en vigor, vostè considera que se quedaren curts a l'hora, diguem, de fer una determinada normativa d'aplicació, o creu que encara s'hauria d'haver apretat més? Bueno, la Ley de Seguridad Ciudadana no tenía relación con hechos como los que estamos aquí ahora debatiendo. Los hechos que sucedieron en aquel momento y las consecuencias de la acción punitiva del Estado frente a ese tipo de hechos, pero en relación con el Código Penal, que todavía está en debate, aunque en esta legislatura está pendiente que el Gobierno mande el nuevo proyecto, pero ya hemos avanzado mucho en la legislatura anterior, creo que la adecuada respuesta penal del Estado a este tipo de delitos no afecta para nada a la libertad de las personas. Es más, creo que una respuesta penal dura protege la libertad de los ciudadanos y de la sociedad en general. La sociedad corre riesgos con la existencia en libertad de este tipo de personas, que la experiencia dice que normalmente cuando obtienen algún tipo de permiso, cuando cumplen su condena, vuelven a incurrir en este tipo de delitos. Yo creo, eso lo dirá mejor Manuel Avilés, que una de las consecuencias en este último año, a pesar de que no se ha podido concluir la legislación que se estaba debatiendo, tanto la penal como la penitenciaria, es que se ha apretado mucho más en el tipo de permisos, no en general a la población penitenciaria solo, sino concretamente a este tipo, de delincuentes. Incluso, no solo en España, sino en toda Europa, lo que está en debate desde hace ya bastante tiempo es qué tipo de tratamiento tienen que tener este tipo de delincuentes. Hay en Madrid un centro especializado ahora que tiene un programa, está experimentando un programa para el tratamiento de este tipo de delincuentes, que, como digo, a mí me parece que son bastante diferentes del resto de los delincuentes. Pero en definitiva, yo creo que la sociedad necesita una respuesta penal por parte del Estado, de protección de la sociedad, que es la que le permite tener más libertad, y que por lo tanto el endurecimiento
de las penas y su cumplimiento íntegro es algo esencial de la respuesta que dará el Estado. Esto no quiere decir que tenga que haber un endurecimiento de las reglas democráticas, ni quiere decir que tampoco actuemos compulsivamente de manera emotiva con un sentimiento de venganza. No es el sentimiento de venganza ni mucho menos lo que debe predominar, ni tampoco los cirios mortuorios son los que deben alumbrar en el sentido de gestar, ¿no?, las normas penales. Pero tampoco podemos caer en una especie de progresismo malentendido, como tienen algunos conspicuos penalistas, que consideran que la humanización penal o la humanización de la aplicación de la justicia y la reforma de la legislación penal, de la que yo participo por mis convicciones ideales y políticas y por mi vocación de jurista, no podemos confundir esto con ese progresismo ingenuo malentendido que permita que la sociedad quede indefensa ante este tipo de delincuentes. Quan començàvem el programa, jo us plantejava també que hi hagués un debat absolutament important en aquesta societat respecte a la necessitat d'incrementar les penes per als delictes sexuals. Jo quisiera també saber, de part de la senyora Sònia Xirinós, li recordo el següent. Va haver un enfrontament molt clar, la societat demanava venjança. El senyor Moedano deia que aquesta paraula no hauria de ser massa utilitzada, però evidentment la societat volia que se vengara els tres crims que ens ocupaven aquesta nit així, però també altres instàncies de l'Estat isqueren al pas de la discussió i digueren que el moment de crisi, per entendre-nos, de crispació social, no s'havia d'entrar en aquest tipus de debat. Ha passat un any, li pregunto si creu que vostè que estem ja en millors condicions d'afrontar allò que la societat reclamava, que era, d'alguna manera, començar a revisar el Codi Penal i altres, altres aspectes que tenen molt a veure en els delinqüents i el tema que ens ocupa. ¿Vostè creu que ja estem en millor moment? Por supuesto. Ha pasado un año. Creo que todos estamos mucho más fríos a la hora de analizar los problemas y yo creo que sí, que todos además debemos de convenir en lo mismo, ¿no? Que se puede analizar mejor todo y se puede un poco, los responsables políticos, los legisladores concretamente, pueden interpretar mejor cuál es el mandato que el pueblo les está demandando a su vez, ¿no? Yo creo que bueno, cuando al socaire de aquel 13 o 14 de noviembre, o los meses que después transcurrieron desde que supimos cuál fue el final de esta historia, bueno, se dijeron muchas cosas, se hicieron otras muchas y bueno, lo que estuvo claro es que en ningún momento se quiso dar una respuesta inmediata a esas peticiones de venganza o de muerte, porque todos en el fondo sabíamos que aquel no era el camino por el que debíamos de seguir. Pero en fin, yo creo que sirvió de punto de meditación y de reflexión para todos, para los políticos y concretamente para los jueces. También decía José María que probablemente ahora los permisos disciplinarios de salida no se den tan libérrimamente como se pudieran dar antes. No creo que antes se hiciera así. Lo que pasa es que quizás lo estamos pensando todos dos veces antes de dar el mismo resultado. El debat que se va originar en aquell moment respecte a si s'havia de modificar el Codi Penal o no encara està pendent, perquè ha de dur una tramitació legislativa, però sí que m'agradaria saber un dels altres debats que s'obriren en aquell moment, com era el de si els presos condemnats per aquest tipus de delictes havien d'eixir o no els caps de setmana de la presó, o quins altres criteris s'havien d'aplicar per a donar-los, diguem, aquestes llicències, s'ha modificat o no? S'ha avançat en aquest aspecte, Manuel Avilés, o també està pendent d'un debat, diguem, polític-legislatiu? No, yo creo que en ese aspecto se ha avanzado muchísimo. A mí me gustaría, no obstante, antes de hacer una referencia larga o como queráis a los permisos, me gustaría decir que yo ya era consciente, como representante de la administración penitenciaria, de la dificultad que entrañaba venir a este debate, donde junto a argumentos de lógica jurídica o argumentos legales, pues iban a aflorar de forma justificadísima las emociones, ¿no? Y quiero dejar claro que mis afirmaciones relativas a cualquier tema penitenciario van a pretender ser hechas desde la objetividad del estado actual de la legislación en materia de permisos o en materia de excarcelaciones de condenados, permisos y régimen abierto sobre todo. Y segundo, que también mis afirmaciones van a ser hechas desde el respeto profundo, desde la
comprensión y desde la solidaridad para con las personas que han sido, que han sufrido en su carne y en las personas o en las niñas de su familia este tipo de tragedia, ¿no? Los permisos, desde mi punto de vista, nunca se han concedido alegremente. Ahora bien, esta tragedia supuso desde luego un aldabonazo para la institución penitenciaria. La institución penitenciaria no es algo alejado de la sociedad. Nosotros somos la sociedad y las prisiones no se nutren ni en los funcionarios que trabajan en ellas ni en los internos que ingresan de gente de otra galaxia, sino que nos nutrimos de personas del país y de gente de aquí. Entonces, a raíz de los sucesos de Alcácer, pues se habló y todavía se continúa hablando, Fernando antes nos lo ha dicho y también incluso anteriormente al debate, de una propuesta de iniciativas legales, de endurecimiento, etcétera, etcétera. Eso hasta ahora todavía no lo hemos visto. Ahora bien, la institución penitenciaria, con la ley vigente actualmente, sí ha adoptado unas iniciativas en el campo de la gestión que tienden a aumentar el rigor y aumentar las garantías en los casos de excarcelación. Yo le comentaba antes a Fernando que si el individuo este, el presunto autor de esta barbaridad, si este individuo hubiese estado tipificado dentro de la prisión como un delincuente contra la libertad sexual, no habría salido con toda seguridad de permiso. ¿Por qué? Porque ya en aquella época existía una circular filtro del centro directivo, de la Dirección General de Instituciones Penitenciarias, que obligaba, aun en el caso de que el interno reuniese los requisitos objetivos necesarios y en el caso de que tal permiso fuese aprobado por la Junta de Régimen y Administración, obligaba al presidente de esa junta, el director del centro, a suspender el permiso y a participarlo al centro directivo. Estos controles actualmente se han extremado. Yo estoy con José María, que aunque estamos hablando de delincuentes cuya conducta es muy difícil de prever y cuyas acciones son muy difícil, es muy difícil el adivinarlas, estamos hablando de delincuentes con un elevado nivel de peligrosidad. Y actualmente hay una circular plenamente vigente que presenta en los establecimientos penitenciarios una tabla de variables de riesgo que se analizan minuciosamente en cada caso. Yo creo que la iniciativa o el camino a seguir no es tanto el de, a nivel general, hablar de soluciones generales o de soluciones a nivel colectivo, cuanto exigir, y nosotros ya nos lo estamos exigiendo, un mayor rigor, un mayor afinamiento, un apretar a los equipos para que sean rigurosos en el estudio de cada caso. Un exhortar, y eso es misión de la institución que yo represento aquí ahora, es exigir a cada equipo de tratamiento, a cada profesional de las ciencias de la conducta, a cada jurista, a cada educador, a cada asistente social, que afinen en el diagnóstico y que afinen en el pronóstico de los individuos que tratamos. Desde luego, queda mucho camino por recorrer, pero yo creo que la institución penitenciaria en este sentido está trabajando con seriedad. Puc extraure com a conclusió de les seues paraules que els presos no ixen de la presó tan alegrement com la gent se pot creure, no? En absoluto. Yo conozco violadores que llevan 12 o 13 o 14 años sin salir ninguna vez. O sea, la frase esa tan manida de que entran por una puerta y salen por la otra, pues se puede referir a un señor que ha robado un cassette o a un señor que no sé, pues que se ha llevado un Vespino, ¿no? Pero bueno, yo te voy a decir que en fechas recientes, bueno, ya no son tan recientes porque estamos ya muy cerca otra vez de las mismas. En Fallas, aquí en Valencia, se cometió un intento de violación por un individuo en el Gulliver. Lo evitó un vigilante jurado y lo llevaron a la comisaría. Bueno, pues este señor era un delincuente violador. A la semana lo volvieron a coger al mismo, haciendo otra vez lo mismo. Entonces, eso es porque hay una flexibilidad muy grande, una facilidad muy grande para que salgan a la calle. Entonces, todo lo que no sea poner un remedio eficaz, un remedio que diga, la ley dice esto, pero ¿por qué dice la ley esto? Porque es necesario. Si nos miramos, hacemos una mirada retrospectiva a los sucesos que han pasado siempre, no solamente los de Miti, Antonio y Desire, sino desgraciadamente muchas otras niñas que les ha pasado lo mismo y que sigue pasando.
Entonces vemos que los resultados son nefastos hasta que no encontremos una solución que sea eficaz, y eso creo que está muy lejos de encontrarlo. Lo que tenemos que hacer de momento es esto, tenerlos quietos aquí, controlados por la sociedad, que no salgan a la calle, porque sabemos que cuando salgan nos están diciendo las propias conclusiones que hemos sacado hasta ahora. Nos está diciendo la verdad, lo que palpamos, y que no palpa mejor que nadie. Pues en este caso yo, que soy el padre de Miriam, mis padres, mis hermanos, toda la gente de Alcácer, vosotros que lo conocéis, pero porque se ha hecho popularmente esto famoso, en este, afortunadamente, ¿eh? Porque, bueno, yo el otro día estuve en un debate en televisión también, en TV3, y hubo una magistrada también que dijo que es que se le daba demasiada publicidad a hechos de estos. Y yo pienso que es que se le da todavía poca, porque que maten a una niña para mí es la cosa más grave del mundo, que maten a un niño para mí es la cosa más grave del mundo. Y luego otros bastidores le dije, es una cosa que no es tan usual, ¿no? No es normal, no es tan normal que mueran niñas todos los días. Es que no es tan normal, bueno, pero tampoco es normal que caiga un foco y que le dé un cámara en la cabeza y que lo lastime, no es normal, pero es una cosa inusual y hay que decirlo. ¿Por qué? Porque en cuanto se lastima un hombre de estos hay que ver por qué ha fallado, se ponen los medios y siempre estamos en la misma. Tienen que haber muchas veces los mismos sucesos para poner remedio a todo ello. Ya es hora de que pongamos remedio a todo ello. Cuando sucedieron todos estos, y voy a hacer una alusión al tema que estaban hablando antes, de la seguridad, de los horarios de las discotecas, yo pienso que las discotecas pueden estar abiertas día y noche si quieren, y luego hay un diálogo entre padres e hijos, unos convenios, unos arreglos, unos, pues eso, el hablar con los hijos, y hay quien pueda ir, quien no quiera ir, quien vaya, quien se venga antes, que se, eso es un libre albedrío. Lo que tenemos que tener muy controlado es a la gente que está esperando que pase aquella para hacerle daño. A ese es el que tiene que tener controlado. Pero que un niño o una niña quiere ir a la discoteca, pues como si se quiere ir a Mallorca. Lo que tiene que tener es la suficiente capacidad y la suficiente confianza con sus padres para saber cómo se tiene que ir a Mallorca y cómo se tiene que volver. Lo que no se puede decir es, cierre usted lo de discoteca. Y hay que quitarse ese velo y decir, bueno, pues en esta discoteca, ¿qué ocurre? La ruta del bacalao famosa. Pues sabemos el problema dónde está, en la discoteca donde se vende la droga. Luego ponemos y estamos esperando a los que van allí a comprar droga, los estamos esperando a la carretera para cogerlo y meterlos presos. Bueno, pues ¿qué solución estamos dando? Vamos allí y quitamos la droga. En Alcácer, cuando sucedió esto, recuerdo yo que hay una zona, cuando se hizo el bypass famoso, que dividió Alcácer y Picasen. Lo conocéis todos, ¿no? Bueno, pues para unos niños que van todos los días al Alcácer del Picasen al colegio, que son centenares, no sé cuántos niños son, ¿no, Caína? Bueno, pues tienen que ir por la boca de un lobo. Eso se llama la boca de un lobo. Cualquiera puede estar allí esperando y acechando. Pues se habló de esa zona, que creo que son 500 o 600 metros, más o menos. Bueno, pues se habló con Diputación, se dijo que se iba a arreglar unas farolas, una avenida, muy bonito. Ya se ha olvidado todo. Ahora habrá que esperar un día que pase algo allí. Ha pasado otra cosa allí, entonces dirá, si lo hubiéramos hecho, hacerlo. Hay que hacerlo ya, antes que pase. Y siempre ocurre lo mismo en esta sociedad. Esperemos que pasen las cosas malas para poner remedio. Pero es que hay que poner remedio de verdad. Lo que no hay que dejar es que siga pasando, siga pasando. Y que nos tengamos que sentar aquí y decir si Andrés es listo, que si el otro es... El Andrés puede ser el más listo del mundo, pero si se lo hubieran cortado los pasos antes, igual la listeza lo hubiese dado por otra cosa. En vez de cogerle 2 millones a su madre, si fuera listo, hubiese tenido dinero para irse a otro sitio. Son las opiniones de los convidados de esta nit. Me agradaría también, señor Alcaina, que alzaba la mà. Me imagino que per alguna alusió respecte a les iniciatives que se prendren en el poble després dels fets. Sí, bon, en principi, i anant un poc a lo que estava dient Fernando, i aixit el tema este de la famoseta passarel·la esta que va, mos conduïs, mos llugues dos pobles, era a títol de comentari, comentar-li no, que quizás no és així exactament, sinó que ja estan comprats els terrenos, està pressupostat el tema de fer-ho, però no perquè fem la passarel·la, muntem una autopista i fiquem focos com si estiguem en un camp de concentració nazi, anem a evitar el que allí se viole a ningú, no. És a dir, el que estem obligats és a donar allà per on n'hi hagi unes vies habituals de pas entre la joventut, entre el Càcer i Picassent, perquè l'institut el tenim en Picassent. I van 200 xiquets 12 dies, manivell en 12 dies per allí, i n'hi ha que ficar això arreglat, entonces... Però quan acabem la passarel·la ixa, estarem parlant d'un punt negre específic, en un tema molt específic, i no estarem parlant del debat que és el global, del per què i com podem evitar el que això es produïsca, perquè en un apartament, en una barraca, en la platja, en dalt d'un cotxe, es pot produir igual. És a dir, que en aquest cas era simplement una xicoteta matisació, el que havien dit. I no m'agradaria que se deixara, i això que no representa ni molt menys el tema este, quan parlem que la droga
està ubicada en la ruta del Bacalao i no estic fent en absolut defensa de ningú professional que es dedique a este mitjà del ram de l'hostaleria o el ram, en este cas, de les discoteques. O sigui, la droga no està venent-se en la discoteca. En alguna discoteca es podrà vendre la droga. Sí, sí, pot ser en la compra. Però que algú, el que està fent la ruta, i jo conec a molta gent que l'ha feta, o sigui, gent jove que és viable, aquesta gent, la que vol comprar droga, ja té els seus mecanismes de búsqueda. Jo estic totalment convençut de que un professional, el propietari de la discoteca, ja se curarà molt, molt. Sí, sí, que no sé què dins de la discoteca, claro, allà en la porta. Claro, en la... És que, si però no, és igual que està allí, és en que la si zona. No maticem, podem donar la sensació però, de que són bueno. Antros on allí se genera un món que és ajeno al en resto la de la societat. Han parlat de la ruta del Bacalao, no han dit en la discoteca tal ni qual, han dit és la societat la que demana. I això antros per poder desenvolupar el que ells entenen un divertiment. O sigui, no està el problema en la discoteca, és el que comentem abans, el debat abans. El problema està en saber les autolimitacions de cada un, en saber cada un, en cada però moment... Però què fa risa que diuen, avui he sentit jo una notícia, 700 detenidos en la ruta del Bacalao por sí, tráfico. Sí. Bueno, però pues no us detengueu així, què espero que vinguin hasta Iniesta en cotxe, meteu allí però, i s'agarreu allí, no però, faran mal. Però el que tampoc és la solució és no deixar que isque la joventut de casa perquè no vaig no a la ruta del Bacalao. Exactament. Això és el que n'hi ha que fer fora de proves. En el debat, jo sí que m'agradaria fer una pregunta directa a Rosa Castillo, perquè quan començàvem este bloc parlàvem del perfil del delinqüent i la seva relació i dins de la presó. Se comentava també des de la taula que on millor estarien aquestes persones és en la presó per a tota la vida sense eixir cap dia de la seva vida. Mm. Això, vostè com a psicòloga criminalista ho avala també? Seria possible recluir aquesta gent i no treure-la al carrer mai en la vida? I se podria reinsertar d'aquesta manera, tenint la Xina? En la legislació actual, penitenciària no es marca l'actuació dels professionals. Aleshores, seria possible que compliria la condena completa. Aleshores, jo penso que els permisos, de moment, estan ahí. I, entonces, lo que pot fer, com ha dit abans Manuel Avilés, és els professionals de les ciències del comportament és avaluar, afinar en l'avaluació, que ja ho fan, continuar, no se sap tot encara sobre els violadors, és continuar avançant en la investigació sobre aquest tipus de desviació sexual, de delicte sexual, i per supost una de les funcions del psicòleg també és protegir a la comunitat. Si hi ha uns factors de risc que aquest senyor que està avaluant-se complix, no sé, l'avaluació serà de moltíssima peligrositat i un informe negatiu. De totes formes, l'informe dels professionals va a les autoritats judicials pertinents i aquestes en última instància són les que prenen una decisió la més adequada. Entonces seria possible, sí. Però vostè com a professional, sí, jo li preguntava, vostè seria partidari de que una persona condemnada per un delicte de violació entrar a la presó i no tornar a eixir d'ella mai més, fins que esgotara la seva pena? Si l'avaluació, el diagnòstic que li han fet els professionals és d'un individu, una persona molt perillosa, en una desviació sexual i una psicopatia sexual associada a uns altres psicopatologies i que el pronòstic és de molt difícil rentabilitat terapèutica, és a dir, que aunque li apliquem un tractament és molt difícil que millore, pues casi sí, seria partidària de que es quedara. No penses que una persona quan ja arriba a violar ja és perillosa? Per el simple fet de violar. Una persona quan per el simple fet de violar... Ja ha violat. Una persona, jo ara te violo, però el que siga, digam el motiu que siga, ja sou perillós, perquè tingués el perillós, claro. Jo tinc que respectar sempre la teva intimitat i la teva voluntat. Una persona que viola està fent un acte delictiu i té una desviació sexual. Exactament. Després hi ha diferents graus. I és perillosa perquè està... Hi ha diferents graus. Dins de la mateixa condena hi ha diferents graus d'anys de càrcel. Bueno, pues això diu el jutge, quin delicte és, quines circumstàncies s'han donat. El que volia dir simplement és que hi ha violadors, hi ha persones que fan aquest tipus d'acte de delicte sexual que sí, són més tractables. Per exemple, els violadors, els agressors sexuals de xiquets, els exhibicionistes, hi ha alguns tipus de... Exactament, tots entren en aquest grup. Que hi ha alguns grups que són més tractables i tenen un millor pronòstic. Aleshores, pues, bueno, aquesta persona també se li pot agarrar, ha comès un delicte, però també és un malalt. Vull dir, és una persona que té unes alteracions. En aquest cas té un comportament sexual absolutament inadequat. Anem a veure si aplicant-li un tractament
millorar. I estic parlant d'un tipus. Temps de tractament, el que... Ferran, el que requereix la llei. Sí, perquè els casos són individuals. Sí. Feta l'aclaració per la psicòloga Rosa Castillo, anem a fer una última valoració que volia fer Sonia Chirinos i fem una pausa. Entiendo, por supuesto, la postura de Fernando, pero quizás también Fernando, que es una persona muy razonable, entienda la mía. Tengo que un poco trascender su drama personal y el drama de todo un pueblo y de todo mío y de todos los que estamos aquí. La sociedad ideal no es posible, la sociedad perfecta no es posible. No, no estoy pidiendo eso. No, ya lo sé. Pero lo que estás pidiendo, si no te he interpretado mal, es que nosotros hagamos un juicio de valoración de futuro sobre la conducta futura de una persona. Que ha cometido un delito. Que ha cometido un delito. Pero por lo que pueda cometer. Es decir, yo pienso que hay dos posiciones y que además quizás sería interesante un poco aclararlas. Estamos en un Estado de Derecho. Yo creo que en un Estado de Derecho, una persona que comete un delito, que viola las normas de ese Estado de Derecho que todos democráticamente nos hemos decidido a dar, debe de pagar por lo que ha hecho. Y en eso estoy contigo, en el sentido de que debe de cumplir con su pena. Íntegramente, si hace falta y si así lo establece la legislación. Y ningún juez tendría problema en aplicar eso. Pero está pagando por lo que ha hecho. No nos podemos atrever, porque debemos de pensar que esta es una sociedad de personas libres y que libremente pueden cambiar su conducta. No nos podemos atrever, pienso yo, y esta es mi postura un poco teórica que arrastro desde que estudiaba la carrera de Derecho, no podemos pretender nosotros, psicólogos, juristas y demás personas que nos pongamos a juzgar, que ahora ya tenemos los elementos suficientes para saber cómo va a actuar esa persona en el futuro. Y en base a lo que nosotros creemos que va a hacer, privarla de libertad por lo que ya no ha cometido. Es decir, si ya ha pagado por lo que ha cometido... Tampoco se dice eso, ¿eh? Se va a cumplir la condena que le haya impuesto por el delito que ha cometido. Y después, desgraciadamente... Y después lo mandaremos a la calle y se vuelve a hacerlo con reincidencia. Ferran, li demande, per favor, que deixi que les persones s'expliquen perquè no siga un diàleg entre vostè i la resta de les persones. Hi ha més paraules demanades. Estem tractant de debatre els aspectes, diguem, jurídics que el cas d'Alcàsser va obrir fa un any. Volem saber si realment ja estem en condicions per abordar totes aquelles reclamacions que la gent va demanar respecte a modificació de Codi Penal, respecte a tractament de presos i també, com no, hàbits i costums de les persones que es veuen involucrades en aquests fets. Tornem ara mateix i continuem el programa. Continuem en directe, així a Canal 9, tractant de donar resposta a aquells grans debats que es varen obrir dins la societat valenciana i espanyola arran dels successos d'Alcàsser. Estàvem parlant fa només un parell de minuts respecte a l'actitud que s'havia de tindre respecte als violadors, les persones que estan condemnades per un presumpte, o ja condemnades per un delicte de violació i d'assassinat, com és el cas que ens ocupa. S'havia quedat algunes paraules demanades. M'imagino que José María Modeano també volia fer la seva puntualització al respecte. Sí, cuando una persona es condenada, como tiene que ser condenada en un Estado de Derecho por los jueces y tribunales por haber cometido un delito, esa pena a la que se le condena de prisión es una pena que tiene una finalidad retributiva, o sea, sancionadora, que no es lo mismo que de venganza, y también preventiva, pero tiene otra finalidad también, sobre todo después de la Constitución de 1978, que es la de reinserción social. Lo que pasa, por una parte, es que no todas las personas quieren o pueden reinsertarse. Y en segundo lugar, para que haya reinserción de los que quieren y de los que pueden, esa reinserción social no se puede producir aislado totalmente de la sociedad. Por eso hay que defender los permisos penitenciarios de fin de semana, porque solo en contacto con la sociedad esas personas pueden reinsertarse. Pero para que puedan tener esos permisos de fin de semana hay que evaluar su conducta, y su conducta no es solo el delito que han cometido, ni siquiera la conducta que tienen en la cárcel, sino una predicción, un pronóstico, como decía Avilés, de cuál va a ser su comportamiento fuera. Claro, en eso corren el riesgo los equipos de observación y las juntas de tratamiento, pero todos tenemos un riesgo en nuestra profesión, eso es evidente. ¿Qué ocurre?
que yo, que soy partidario de los permisos de fin de semana sobre la base de que para la reinserción social son indispensables, pero que hay que darlos en base a esas hipótesis, no solo el tipo de delito cometido y la conducta dentro de la cárcel, sino la predicción de lo que va a hacer fuera, que a veces no tiene nada que ver con la conducta que sigue en la cárcel, a mí me parece que de esta situación, y respondiendo a la pregunta, quedan excluidos, a priori, desde mi punto de vista, en su mayor parte, las personas que han cometido delito de violación. Naturalmente que tienen que ser objeto de un tratamiento individualizado y de observación individualizada. O sea, la afirmación genérica mía es una generalización sin matices y, por lo tanto, en bruto. Pero nos vamos a encontrar, creo yo, sin ser un especialista en la materia, pero por lo que conozco por mi profesión, normalmente, y lo he dicho al principio, que la mayor parte de los autores de estos delitos, la mayor parte son perversos, en el sentido estricto de la palabra, lo que se llama psicópatas, y que van a repetir estos hechos cuando salgan a la calle. Y por lo tanto, generalmente, el pronóstico y la predicción que se va a hacer sobre la inmensa mayoría de las personas que han cometido un delito de violación es que, aunque tengan buena conducta en la prisión, que la van a tener por su propio carácter introvertido y por su propia perversidad, normalmente el juicio de pronóstico que se va a hacer sobre ellos es que no van a poder salir con ese permiso, porque ese permiso no va a servir para su reinserción, que a veces es muy difícil y a veces casi imposible, sino que va a servir normalmente para que cometan otro delito de violación o de otro tipo. Y por lo tanto, yo contesto esa pregunta con el riesgo que tiene la generalización, es que normalmente, aunque soy partidario de los permisos de fin de semana, para ese tipo de delincuentes, el juicio de pronóstico que se hará sobre ellos, en cada caso concreto, es que no podrán salir de permiso de fin de semana. Y por eso supongo que en estos momentos no estará saliendo prácticamente nadie que haya cometido delito de violación en permiso de fin de semana. Y sí, personas que han cometido otros delitos, por supuesto, también haciendo sobre ellos el juicio de pronóstico. Víctor Amela, mi palabra de manada. Si me permites que ejerza un poco de periodista, y me imagino como quizá portador de una duda que puede tener mucha gente, ¿no? Y que quiero plantear en la mesa, porque hay especialistas que pueden responder seguro, ¿no? Lo peor que puede hacer una persona en la sociedad en la que vivimos es matar. Parece que en principio estamos de acuerdo, y es el bien jurídico máximo a proteger, y por tanto la pena que se aplica a ese delito es la máxima. La pregunta que yo quiero hacer es: ¿hasta qué punto la pena del delito de violación debe acercarse a esa pena? Puesto que quizá, si se acerca demasiado a la pena máxima, el violador piensa que si mata a la víctima violada, tiene posibilidades de salir con bien. Mientras que si la deja con vida, posiblemente le atrapen y vaya a cumplir igualmente una pena casi igual a la de asesinato. Es decir, que quizá una legislación que acerque mucho la violación al asesinato puede ser una incitación al asesinato. Es una pregunta que quiero plantearos. ¿Le aclaro un momento esto? Interesante. En mi manifiesto, creo que la mayoría de la gente lo conoce, se contempla también la acumulación de delitos. Entonces, quizás a lo mejor el delito de asesinato esté contemplado legalmente con muy poco tiempo de pena, ¿no? Eso sí que soy consciente. O sea, ¿tú querrías que el asesinato fuera aún más...? Bueno, yo no quiero. Pero yo sí que lo que digo en mi manifiesto es que los delitos además serán acumulables. Entonces, si uno viola, pagará violación. Pero si además mata, pagará violación y muerte. Entonces, lo que haremos es disuadir al violador de que se quite el testigo de cargo. Entiendo ese razonamiento. Porque entonces se le podrán acumular los delitos. Y si le caen ciento no sé cuántos años que le cayó el de Valladolid, y desgraciadamente dentro de 4 años puede estar aquí en el debate con nosotros camuflado, entonces eso es lo que voy a hacer yo, es lo que estoy intentando, evitar eso. Que tú eres muy ambicioso, o sea, tú quieres que se cambien los delitos las penas de casi todos los delitos. Exactamente, lo que quiero yo... yo no quiero que se cambien las penas de todos los delitos. Lo que quiero yo es que se le puedan acumular delitos, entonces disuadir al violador de la muerte. Yo les comentaba... Si el legislador... Sí. No, está claro que la pregunta queda sobre la taula, y tant José María Moderano, Sonia Chirinós o qualsevol dels convidats tindrà ara en seguida temps per a contestar-les. Estem entrant de ple en un dels grans debats d'esta nit, com és la iniciativa popular que Ferran García està duent endavant per a que els violadors, els presumptes, els condemnats també en aquest cas per delictes sexuals, compliquen íntegrament totes i cada un dels dies i els anys de la pena que els hagin ficat els jutges, que no puguin eixir de la presó. I en definitiva, jo també plantejo, el codi penal que tindrem els espanyols pot ser a finals de l'any 94, senyor Moedano, vostè que és ponent d'aquesta modificació del codi penal,
assumirà alguna d'aquestes propostes? Són constitucionals les propostes que Ferran García i 2,5 milions de persones que han signat volen que s'introduïsquen o no? Quins són els aspectes que se poden assumir i quals no se podrien assumir? Yo creo que se pueden asumir bastantes, o las más importantes de todas, porque no basta decir con que sean bastantes, sino las más importantes. Y de hecho algunas estaban asumidas. Y yo creo que podría estar en vigor a finales de 1994, porque es un debate importante. Casi ningún país europeo tiene código penal nuevo, nada más que Alemania, Austria y Portugal. Si el ministro de Justicia envía pronto el proyecto al Parlamento, creo que debería mandarlo ya. A finales de este año, en el mes de enero lo más tardar, y lo tendríamos en 1994. Hay propuestas que hay que aceptarlas y que de hecho ya estaban en el proyecto. Por ejemplo, el cumplimiento íntegro de las penas. Lo que no puede ser es que se produzca esa especie de desconcierto social que ve en los medios de comunicación que una persona ha sido condenada a una pena muy grande de prisión por un delito o varios delitos muy graves y que luego esa pena, en función de la redención de penas por el trabajo y otros mecanismos que solo existen en la legislación española, fruto no de una legislación democrática, sino de una legislación de la dictadura paternalista que ponía penas muy altas pero que luego no se cumplían, pues lo que no puede producirse es ese abismo entre la pena que se dice que se ha impuesto y la pena que realmente se va a cumplir. Eso se acaba porque se acaba con una institución tan nefasta, más que discutible, que es la de la redención de penas por el trabajo. En segundo lugar, evidentemente, además del cumplimiento íntegro de las penas, es que la pena de violación tenga una pena de prisión, que no puede ser más alta que el asesinato o el homicidio, porque la vida es un bien jurídico que tiene más valor todavía que la integridad física, pero que se va a aproximar mucho la pena de privación de libertad por la violación a la de homicidio y asesinato. Y en tercer lugar, que es el tema más discutible de todos, porque hay mucha confrontación en la doctrina sobre eso, es el de la acumulación que decía él de las penas. ¿En qué sentido? En el sentido es que todos los códigos penales modernos consideran que el periodo máximo de cumplimiento es X años. En el Código Penal Español actual son 30 años. Eso se considera por la doctrina que es mucho, que se ha quebrado la vida de una persona si cumple esos 30 años. En el proyecto inspirado por algunos penalistas y catedráticos de derecho penal que el gobierno mandó a la legislatura anterior, se decía que el periodo máximo de cumplimiento era 15 años, excepto para los que habían cometido varios delitos de narcotráfico o de terrorismo, respecto a los que se hacía una excepción y se decía, en este caso no serán 15 años el periodo máximo de cumplimiento, sino 20 o 25. Pero se produce un fenómeno que es real y que se ha dicho por alguno de los contertulios, y es que si el periodo máximo de cumplimiento son 15 años y una persona ha cometido delito de violación y de asesinato, el asesinato o la violación salen gratis, prácticamente, desde el punto de vista del cumplimiento de la pena. Y por lo tanto creo que deberíamos estudiar en base a esa propuesta, con el delito de violación y con el de asesinato, una cierta asimilación al de narcotráfico y terrorismo. Esta es una opinión personal mía, pero creo que habrá que tratarlo, en el que el periodo máximo de cumplimiento no sean los 15 años, sino que sean algunos años más, de tal manera que si no se produce una acumulación íntegra, sea, por lo menos, digamos, el periodo máximo de cumplimiento será mayor y el cumplimiento íntegro de la pena se acercará más a la realidad. Yo creo que en los 20 años de prisión ininterrumpida se produce generalmente un quebrantamiento de la voluntad delictual de una persona. Pero si no entenc malament, si a una persona se li condena per 30 anys per assassinat i hi ha 20 anys per violació, continuarà complint com a tope 30, no? No, 30 en el Código Penal actual, pero en el proyecto de Código Penal son 15 años el máximo de cumplimiento ininterrumpido de prisión. O sea, porque tus 30 de hora tampoco son 30. No, los 30 de hora nunca se cumplen. Los 30 de hora se convierten en 8. O sea, son más los 15 de ahora que los 30 de antes. En ese caso, a la gente, ¿qué es lo que le ha de quedar claro? Que se van a cumplir las penas íntegramente, que se acaba la redención. Pero que se adopta la postura más cómoda. En vez de subir la pena para que no se le acumulen los delitos, se baja los años por el delito. Estamos en no, la misma. No es así, no es ni más cómodo. Se adopta la postura de bajar la pena y así se le pueden acumular y se quedan en 30 no, también. Pero no es eso. Yo dije una respuesta también en no, ese programa que estuve. No, pero no es así, que yo, tampoco podemos... Hubo un señor que me dijo, hay que pensar que es inhumano que una persona se pase 30 años entero dentro de una cárcel. Y yo, mi respuesta fue tan sencilla, tan normal, porque es que lo que sentí en ese momento. Yo le dije, mire, mi hija cuando la mataron tenía 14 años. Yo lo hubiese metido 30 años en la cárcel y a los 44 años le hubiese dado un abrazo en la puerta. Entonces no hablemos de humanidades de gente que mata.
porque no, eso no tiene humanidad. Y no estamos hablando de venganza tampoco, porque yo siempre creo que todos estamos de acuerdo que siempre he llamado a la cordura y a la sensatez a todo el mundo. Y me muevo siempre, trato de moverme con la cabeza fría, pero con la cabeza fría y siendo siempre sensato. Y decir al pan pan y al vino vino. Sí, pero yo creo que lo importante es que las penas se cumplan íntegramente, que las penas sean adecuadas a la gravedad del delito. Yo he sido acusador, no solo abogado defensor, sino acusador en muchos procesos donde ha habido, a lo mejor, el proceso del síndrome tóxico, 600 muertos y 25.000 heridos, o el de mis compañeros abogados laboralistas del despacho de Atocha, que mataron a 5 personas y yo fui acusador. Y desde luego, en mí se mezclaba mi condición de jurista y de abogado con la emotividad que tenía por ese hecho, en algún caso muy cercano, como el de los abogados laboralistas. Esas personas han salido ya de la cárcel. Mataron a 5 abogados laboralistas y por una decisión de los jueces, a pesar de que fueron condenados a 30 años, han estado en la calle antes de cumplirse los 15 años. Sonia Chirino, ¿está bien eso? De la propuesta, de la iniciativa. Digo que es un hecho, ese hecho es el que se va a corregir ahora, pero que yo tengo que, tengo que digamos, sobreponerme a la emotividad y ver aquello que es, por una parte, mayor defensa de la sociedad.